segon debat sobre les superilles. I ho fem amb un grup d'expertes i experts que ens parlaran de l'espai públic i l'espai col·lectiu. Després de que parlàvem el primer debat de com assumir el repte de canvi de model en la mobilitat urbana, avui debatrem de com l'espai públic i l'espai col·lectiu s'ha d'adaptar per assumir el repte del nou model urbà de les superilles i com el nou espai guanyat s'ha de convertir en espais per l'ús i gaudi dels ciutadans. Aquest espai públic i col·lectiu que fa de la ciutat un lloc de trobada, d'intercanvi, d'entreteniment i d'estada, de projecció cultural i d'expressió artística, i sobretot com a contenidor principal de l'exercici de la demos. També es tractarà la biodiversitat urbana, la renaturalització i la necessitat d'espais verds pel benefici i benestar de les persones. Com vam dir a la presentació del cicle, volem fer uns debats oberts, amplis i multidisciplinars. Parlar dels pros i els contres, escoltar les veus favorables i també les més crítiques i estudiar les solucions, els criteris i les pautes a seguir per implementar aquest ambiciós nou pla de model urbà. A més, la irrupció del Covid-19 encara fan més necessaris tots aquests canvis. La idea dels debats, inicialment, era fer-los a la sala d'actes del col·legi. Fer una presentació inicial, convidar una fila zero i obrir el debat a tota l'audiència present. La Covid ens ha canviat els plans i el que hem fet és reconvertir-ho en un debat online des de la planta vuitena del col·legi. I hem reconvertit també la fila zero en els experts convidats al debat. La disposició en cercle l'hem pensada per evitar jerarquies i fer un debat obert més universal. Som plenament conscients que uns debats presencials en un auditori ple i una fila zero de 20 convidats és molt diferent d'un debat amb 15 convidats transmès online. Però és la millor manera que hem sabut de plantejar-ho. Com funcionarà avui el debat? Ara, seguidament, en Salvador Rueda farà una breu exposició del tema del debat a tractar, a partir de la projecció en pantalla de la documentació que té preparada. Després, el Sebastià Jornet explicarà el funcionament de format digital i conduirà el xat de la xarxa. Actuarà com a moderador i canalitzarà les preguntes del moderador de la xarxa digital i canalitzarà les preguntes dels presents al final del debat. Jo faré de moderador i controlaré els temps. Seré estricte en el seu compliment per a poder tenir un torn de preguntes i discussió obert al final. Aquesta presentació durarà 25 minuts. Perdó, 25 minuts. El debat. Un cop acabat la presentació, es farà la pregunta del debat d'avui, que és la següent. Com s'han d'adaptar l'espai públic i l'espai col·lectiu als nous requeriments del ciutadà? Seguidament, donaré la paraula a cada un dels convidats perquè faci una exposició àgil i concisa. Cada un tindrà 3 minuts. També important respectar el temps. L'entrevista un tipus de format amb molts ponents per tenir mirades diverses i complementàries. El que sí que ens demanem, tots plegats, és moderació en el temps i respecte per les ocupacions implicades. Aquesta fase del debat durarà aproximadament 60 minuts. Un cop els convidats hagin participat, donant el seu punt de vista, es farà un debat entre els participants presencials. També hi haurà un espai de temps per canalitzar les preguntes que hagin arribat a través del xat i que prèviament hauran estat, si s'escau, sistematitzades i agrupades per temàtiques diferents. Aquesta última fase durarà aproximadament 40 minuts. A les 2 hores, la duració tenim prevista acabada. Al mateix temps, recordar que hem posat a disposició del que ens segueixin online l'adreça de correu superilles@cor.net per fer les aportacions al debat que creguin oportunes. Després del cicle de debats, els organitzadors ens comprometem a respondre a les diferents qüestions plantejades. Per altra banda, mencionar que la preocupació per la garantia de les mesures sanitàries segueix sent una prioritat per nosaltres i que hem buscat la distància social suficient i, si s'escau, la mascareta transparent per garantir la comunicació no verbal i el llenguatge als que poden llegir els llavis. Per últim, demanar comprensió davant dels possibles inconvenients que pugui crear el debat online. I també, que al llarg de tot el cicle, hem tingut la igualtat de gènere ben present. Avui som 50-50, pràcticament. Donar les gràcies de nou a tothom que ha fet possible el debat d'avui i desitjar que sigui tan més exitós el primer. I ara, sense més preàmbuls, dono la paraula a Salvador Rueda, que ens farà l'exposició sobre la qüestió tractada avui, que és superilles, espai públic i espai col·lectiu. Moltes gràcies, Jim. Doncs,
que començarem amb l'exposició de quelcom que ja està exposat en l'opuscle lligat al segon debat, que es pot descarregar en el web del CROAC. I el que jo faré, diguem, és puntualitzar algunes qüestions que jo considero que són claus per tal d'entendre com el model de superilles és un model que s'hi adiu amb unes característiques de l'espai públic ben diferents a les que en aquest moment estem portant a terme en la ciutat de Barcelona. Bé, el model actual, jo crec que és molt important. Aquest punt és la definició just del model actual i del model de superilles. El model actual té que tots els trams de carrer de tots els carrers es destinen a la mobilitat. De fet, és el 85% en el que intervé també el cotxe, però en la resta també és de mobilitat perquè són carrers de vianants. D'acord? I és el responsable de les majors disfuncions que té avui la ciutat de Barcelona. Sigui per ocupació d'espai, sigui per emissions de gas d'efecte hivernacle, sigui per contaminació, sigui per soroll, sigui per accessibilitat, etc. Per tant, venim obligats a canviar el model de mobilitat i d'espai públic. Entenem que la mobilitat no és res més que una de les funcions dintre de l'espai públic. És més important l'espai públic. Ara, el nou model de mobilitat i espai basat en superilles estableix una xarxa que integra en el seu perímetre la circulació de pas al conjunt de modes de transport i busca, en primer lloc, alliberar la màxima superfície d'espai públic, al voltant del 70%, dedicat a la circulació de pas, i alhora assegurar la funcionalitat del sistema. És a dir, si assegurem el sistema, vol dir que si no ho fem és perquè no volem. Perquè només s'ha de reduir al voltant d'un 15% de cotxes. Per tant, el condicionant de col·lapsar la ciutat no hi és. I, en segon lloc, busca reduir al màxim les disfuncions generades pel model de mobilitat actual. Fixeu-vos que jo he posat al màxim en els dos casos. Vol dir que és el model, al meu entendre, més eficient per aconseguir l'alliberament d'espai, per aconseguir reduir les disfuncions actuals del sistema. Així és com funciona la superilla. A l'esquerra tenim la situació actual, les coses passen per tot arreu. La superilla tipus el que fa és que integra tots els modes de transport en aquesta línia negra de l'esquena i allibera a l'interior, tot i que és flexible perquè és un espai de prioritat pel vianant, però amb prou de flexibilitat com perquè, si tu has d'arribar a casa, puguis arribar amb el cotxe. Si has de fer el que tinguis que fer, però un sistema de buques et treu fora. És a dir, és estúpid entrar dintre si no tens on estigui dintre. Per tant, no s'atreveixa la superilla. Si no, no és una superilla. Si s'atreveixa, no és una superilla. Ni un cotxe, ni un autobús, d'acord? La velocitat que pot permetre que tots els usos dintre de l'espai públic siguin compatibles és el 10 km per hora. A 30 és impossible perquè de 100 accidents entre un cotxe i una persona que vagi a peu, 5 moriran. Per tant, no podem posar en risc ni a un senyor que no hi veu, a un cec o a un nen jugant o a una nena jugant a la pilota. D'acord? La velocitat és forta. Ho poden atrevessar els que van a peu i les bicicletes, això sí. Aquí està la integració de totes les xarxes. Aquí tenim la xarxa, diguem-ne, de superilles, en què el cotxe hi és, el transport públic hi és, la bicicleta hi és, i al final integrem totes les xarxes de manera ben ordenada en el perímetre de les superilles. Per tant, aquest element, diguem-ne, ja està estudiat de forma precisa. En segon lloc, el que és el perímetre de les superilles és l'espai, entre altres, per on ha de passar el cotxe. És l'espai que es destina al cotxe. Atenció,
Igual que hi ha un espai que es destina per la bicicleta. La resta d'espai ja no és pel cotxe. Avui no. Avui el cotxe l'identifiquem amb el viari. On sigui, no. Aquí d'alguna manera es diu per aquí passes i s'ha acabat. Podràs entrar, però ja hem vist com. D'acord? I segon, allibera el 70% de l'espai, en aquest cas en verd, allibera a l'espai perquè sigui de prioritat pels vianants i altres coses que ara veuen. D'acord? Per tant, és un esquema mental molt fàcil. Al voltant tenim la circulació dels vehicles de pas. A l'interior, diguem-ne, comença a semblar-se al petit poble. És molt important que comencem a pensar que no, el que es busca no és generar àrees per vianants, no. És àrees per ciutadans amb tots els seus drets. Si el nen no pot jugar o la nena no pot jugar a la pilota, no anem bé. D'acord? Per tant, la idea de projectar àrees per vianants en el model de superilles està caduc. El que es pretén és que es puguin desenvolupar, però, i aquesta idea de vianants encara està present en aquest mapa, que és el de la situació actual, en blau, diguem tot el que està en plataforma única o amb vorevies suficientment amples. Ara bé, el que es pretén és passar d'aquest model, diguem-ne, en el que només parlem de modes de transport, a un altre que és parlar del ciutadà. El vianant, atenció, és un mode de transport. El ciutadà és que el compris. Per tant, la possibilitat de jugar, la possibilitat de la festa, la possibilitat de la cultura, la possibilitat de l'intercanvi, la possibilitat inclús de la democràcia en l'espai públic, és un dret ciutadà que el terme, diguem-ne, està en l'ADN del model de superilles. I aquesta és l'arribada. És a dir, el nivell d'alliberament d'espai de la proposta de superilles suposa 6.200.000 metres quadrats que no col·lapsa res al posar-lo en marxa, perquè el percentatge de cotxes que hem de reduir per obtenir el mateix nivell de trànsit és de 15%. Si ho podria fer demà mateix, no passa res. Ja us ho dic. Per tant, si no ho fem, per altres raons serà. Però en principi, la possibilitat de projectar el projecte de reciclatge més important del món sense entorcar l'edifici és possible. I a més és molt gran. L'altre dia, en la discussió, apareixien les noves places que eren possibles incorporar en el model. En el cas, diguem, del teixit d'Eixample, n'apareixen 150 de noves. En les superilles tipus n'apareixen 4. D'acord? Com aquesta. Magnífic. Imagineu-vos això amb tota la capacitat de disseny que té aquesta ciutat, el que podria representar, el que podria ser. He fet un mapa en el que l'Ajuntament parla de 6 àrees per les superilles en el que es podrien crear 60 en molt poc temps. És una cosa. En molt poc temps. Simplement, diguem-ne, és de fer els petits canvis necessaris de direcció, també de senyalètica, per tal de generar, diguem-ne, un procés de canvi ràpid que és el model. El model s'ha d'extendre també, naturalment, a la metròpoli. Aquesta és la proposta de superilles de tots els municipis. Què passa? Que no estan connectats entre ells. Per això se suposa que el que diu ja ho farà. Però és clau, diguem-ne, que aquesta idea que l'espai públic de tan bona qualitat que es pot arribar a crear a Barcelona, no es quedi a Barcelona. Després ens queixarem que és que la metròpoli, no, la metròpoli ha de fer l'esforç, diguem-ne, per voler-ho fer. L'ingrés de les famílies i els carrers en el model de superilles. Mireu, aquest és el sistema de cruïlles del model actual. El de superilles, diguem-ne, té tres característiques diferents
a les interseccions de la proposta. Un és el de via bàsica en via bàsica. Al final aquí, què reunim? Al final la proposta reunir tot el que sigui elèctric. El transport públic elèctric, la bicicleta, el car sharing o la moto sharing i el taxi. Enteneu? En aquestes cruïlles. Les cruïlles de servei tan necessàries per tal, diguem-ne, d'incorporar-nos dintre de la superilla en qualsevol hora. Enteneu? Per tant, la distribució urbana també està clavada. És més, el fet, diguem-ne, que a cada 400 metres poguessin tenir una superilla, una parada d'autobús en el que confluïssin dues línies, tothom sabria on hauria d'anar a buscar l'autobús. És a dir, la lectura és facilíssima, d'acord? No he dit una cosa abans que és molt important, i és que la pròpia definició del model, aquesta xarxa, en el que es va definint les diferents superilles, s'acomoden a la morfologia actual. No totes són del mateix tamany. Atenció, és obvi, perquè hem d'aconseguir que tot funcioni sense col·lapsar-se. I per últim tenim, abans hem vist, diguem-ne, la imatge de la superilla tàctica de Sant Antoni, tenim quatre possibilitats de places de quasi 2.000 metres quadrats. Els carrers. El tema, diguem-ne, del model és molt important que no sigui confós. En aquest cas, diguem-ne, jo crec que la confusió està en que tenim una via de pas que és incompatible amb els usos de l'espai públic amb prioritat per al vianant. Això ja sé, diguem-ne, que és, en aquests moments, una circumstància del moment i que es modificarà. Però és molt important, diguem-ne, el missatge, des del meu punt de vista, perquè si no ens pot fer mal allò que volem fer. En canvi, per exemple, això és un carrer de Vitòria, en el que, ja ho veieu, hi han posat una jardinera aquí al mig i el que entra en un altre lloc. I, a més, incorporem colors que són neutres, com el blanc, no el groc, que és aposemàtic. El groc és utilitzat pels animals més perillosos que volen assenyalar-se a la natura, que viuen colors aposemàtics. No podem incorporar espais on hi hagi de ser el vianant en el que estigui reflexant s'esperia a nivell psicològic. Ho sàpiguis o no, això funciona així. La renaturalització de Barcelona, una idea, diguem-ne, que l'Ajuntament també vol tirar endavant, molt ràpidament. Aquest és el mapa d'Espais Verds d'en Cerdà. El trobareu en el llibre que us heu regalat, d'acord? Aquest mapa magnífic, que tenia, atenció, quasi 600 hectàrees de verd, d'acord? Si comprovàvem Montjuïc i el Besòs, eren 1.300, doncs es converteixen en 169, amb 2,7 metres quadrats per habitant. Aquesta és la proximitat simultània als espais, diríem, de verd, ja es veu, està tot vermell. O sigui, hi ha un dèficit gaudant. I aquesta, diguem-ne, és una representació d'una superilla tipus de l'Encerdà, de la situació actual, que és un 0,6%, i d'una possibilitat del 35% lligant, diguem, no solament a l'espai públic potencial, això és potencial, com a l'interior de la mansara, o també la coberta, que una part l'hauríem de començar a cobrir. Més que res perquè hem de començar a definir una alfombra verda per tal de reduir les temperatures de l'efecte d'illa de calor. El pròxim dia ja m'agradaria més. Aquesta és la xarxa que ens surt amb les superilles, 403 hectàrees, 269 no està pas malament. I a més, anem a 6,3 metres quadrats per habitant. Tampoc està malament. En l'Agència d'Ecologia Urbana vam desenvolupar una metodologia que ens permetia poder definir el nivell d'impedància, o sigui, de resistència que tenien els teixits al pas del verd. En aquest cas, el que està vermell o rosa vol dir que hi ha molta resistència. En canvi, amb les superilles es desfà. D'acord? I aquí està la proposta de xarxa verda i també de vies verdes lligades, diguem-ne, a aquesta proposta i anàlisi que us acabo de comentar. I ara, i amb això ja acabo, vull incorporar tres corredors molt ràpidament i els problemes que tenim
si no l'encaixem en el model de subvencions. Atenció. El primer, bueno, aquestes són aquestes tres, eh? O sigui, el que seria el corredor Sant Joan, Pi, Margall, Parc de les Aigües, etc. El de la Ronda de Sant Antoni lligat, diguem, a la Superilla i a la Vinguda Mistral. I també el que venint del Besòs pogués venir pel Cristòbal de Moura i baixar després per Almogaves, que bueno, ja es veu que uniria ni més ni menys que 5 parcs. Amb el Besòs i amb el mar. D'acord? Però ens faci la plataforma aquesta que també està dibuixada. Per tant, quin és el problema? Doncs que els departaments de mobilitat de l'Ajuntament, i en particular els que porten el tema d'autobusos, volen fer tantes autobusos per Cristòbal de Moura. No, no és necessari, perquè la xarxa d'autobusos, a la que jo en soc bastant responsable d'ella, vale? No fa falta que passi per aquí. No fa falta. Per això està aquí dibuixada les Superilles i, per tant, els autobusos, tal com defineix el model, passen per les vies perifèriques. Entesos? Per tant, aquesta possibilitat és un fet. I, de fet, ja han començat a treballar en l'Ajuntament amb projectes magnífics com aquests. D'acord? El segon és un projecte, per mi, molt estimat. És més, aquí és dues persones capdals, tres persones capdals. Per tant, en seria Maquilla, per raons òbvies. Aquí està el projecte de Pi Margall, que ha dissenyat en Rafa Càceres, i aquí està, diguem-ne, l'anàlisi, la proposta, diguem-ne, de pla urbanístic del districte de Gràcia que està fent en Cerres. Per tant, bueno, escolta, el que es tracta és de veure si també hi han de passar-hi o no els transports, quan en realitat el model et diu que no és necessari i ja està simulat perquè això sigui així. Vale? Per tant, això és molt important des del meu punt de vista. I aquest és el projecte genial que va fer una passada. Sí, jo ho sento, però jo crec que és molt important que aquests espais siguin espais d'aquestes característiques sense que hi hagi fluxos energètics que la travessin. Si hi ha fluxos energètics, els usos no es poden desenvolupar com volem. D'acord? I acabo. I aquest és un projecte també de l'època d'en Rafa, que és l'Avinguda Mistral. I l'Avinguda Mistral podria continuar com continua ara per la Superilla. Però, esclar, no pot quedar aquí. Pot passar al carrer Mistral, al carrer Ugell i anar-se'n, atenció, a la Ronda de Sant Antoni. Però també amb les mateixes característiques que l'Avinguda Mistral, en el meu entendre. Això són 20 i escaig mil metres quadrats, eh? I la proposta que jo he vist, diguem-ne, publicada, perquè ho he vist a internet, es destinen 7 línies d'autobús en aquesta ronda. Jo crec que no és necessària perquè la proposta ja ho permet que no ho sigui. O sigui, jo crec que és fonamental que tinguem clar, el model. I que tinguem clar, diguem, les característiques que en podríem treure de cara a alliberar el màxim d'espai públic i alhora també el màxim de disfuncions que avui, diguem-ne, ens tenim a la ciutat fluid del model. D'acord? Tant tot el que fem jo crec que és responsable. Ara es pot fer tot. Tant, jo crec que és fonamental que siguem capaços de posar-nos d'acord per tal que això es pugui realitzar en tots els seus termes. Gràcies. Gràcies. Ara passo la paraula al Sebastià. Sí, bona tarda. La meva feina l'única exclusivament és explicar tot el tema del xat i la possibilitat de connectar-se. Dos petites matitzacions. Els que us connecteu, us hagueu connectat des de casa, si voleu ser anònims, no us identifiqueu, però llavors els que gestionem el xat, la setmana passada va passar, hi havia com 40 entrades i 28 eren de la mateixa persona, que es deia anònim. Perquè anònim no pot ser, quasi tot. Us demanaria als que us connecteu des de casa que us identifiqueu, però aleshores a l'hora de gestionar les preguntes després de la roda,
Això ens ajuda molt, diguem-ne, per aquesta gestió. Altra cosa és que pel xat intenteu fer preguntes directes o genèriques, no tant miniconferències, perquè no és un espai de fer miniconferències, sinó són aportacions, matisacions que des de casa creieu que els presents avui a la sala que ens acompanyen sobre aquesta jornada de Superilles i Espai Públic, Superilles i Espai Col·lectiu, poden respondre, poden dir, o si creieu, alguna aportació en aquest sentit. Ara faríem la petita intervenció de cadascun dels presents que ens acompanyen avui i us emplaço els que esteu a casa. Ara hi ha més d'un centenar de persones connectades, per tant, és una mostra més de l'èxit d'aquest format. Jo estic segur que si aquest acte l'haguessin fet a Sala Picasso, potser dos dotzenes i cent generosos, però el fet que es pugui connectar gent des d'Austràlia, des d'Holanda, des d'on sigui, des de casa seva, des de qualsevol punt de Catalunya, fa que avali, diguem-ne, aquest format que sempre hem dit pot TV, per tant, tota la interacció que podem aconseguir en aquesta jornada. Gràcies, Cristina. Ara començarem un torn de paraules. Ara començarem un torn de paraules. Sí, en el sentit que cada vegada hi ha més de rellotge. Jo em sembla ara que se sentirà bé. Hi ha uns micros ambients. Hi ha uns altaveus que són prou útils. Si no se sent bé, ho digueu. Per cas, a mi la gent de la sala, la gent que ho està mirant des de casa, de vegades em diu, no se sent, no sé què, llavors us diré. Jo crec que el tenim aclarit. Bé, faré la pregunta que he dit abans, ho torno a repetir, després de l'exposició del Salvador. La pregunta d'avui era com s'han d'adaptar l'espai públic i l'espai col·lectiu als nous requeriments del ciutadà. I us passo la paraula a l'Olga Carrasó, que l'Olga és arquitecta per l'ETSAT, va formar part de la primera generació del màster del Paisatge i ara està treballant en l'equip de la reforma de les Rambles i de l'ampliació del Camp Nou com experts que som en espinars en l'aspecte. Gràcies. No, en realitat, però jo m'he preparat d'aquesta intervenció de la documentació que tenia, que això que has explicat tu, que ens va enviar. Jo crec que tot té a veure. Per mi, diguéssim, és important veure la qüestió de l'estructura en la que es formalitza aquest nou model d'espai públic, d'espai comú, formalitzat en Cruïlles. Hi ha dos tipus d'estructura, com d'estudi de fondeus, diguéssim, la funció que es té. Hi ha dos tipus, d'estructura, són aquelles zones de Cruïlles que estan basades, diguéssim, en les estructures antigues, diguéssim, el que són ara els barris, bases, sense base, Sarrià, etcètera, i que, de fet, són estructures orgàniques, una gran mena, però són en elles mateixes, ja comporten aquesta atribució. En realitat, els espais dels que es disposa, les seves dimensions, la seva concatenació, etcètera, venen precisament de la tradició de l'espai col·lectiu, de l'espai actiu i de la diversitat d'espai. Una altra cosa és l'Eixample. Això, en veritat, es pot trobar molt interessant perquè l'Eixample de Barcelona és un model en si mateix únic, que té unes dimensions, unes condicions unificadores al mateix temps que donen una escala macro, diguéssim. I en aquesta escala macro, el nou model, diguéssim, intentaria crear una escala local. A veure, la primera cosa que m'interroga, diguéssim, és la capacitat, que entenc que està ratllada, la capacitat en què les artèries, diguéssim, que han de reconduir la circulació, poden realment repartir-se de forma que no hi hagi un enfonsament de la vida, diguéssim, quotidiana dels habitants d'aquestes artèries, enfront de l'altre. Això és molt important, perquè si no hi haurà una contestació insuperable. Però el que més m'interessa és si aquesta estructura ha de ser suport d'unes intervencions de colonització
ben entès, eh? La colonització s'excolonitza l'espai disponible per dirigir-lo en un altre, ús, en una altra mena de, vida amb ell, no? Si aquestes intervencions estan pensades, evidentment, per comunitzar, per comprovar, també, si estan pensades com un sistema, diguéssim, de, relacionar l'habitant, el ciutadà, amb un nou model, i per tant aquestes intervencions són les intervencions temporals, les intervencions efímeres, que estan donant tota l'expressió possible per, realment configurar una nova situació sense ampliar un sistema rígid, no? Per donar també una, idea de reversibilitat, no sé si ho dic bé, en el ciutadà de manera que no s'assusti, o si són la mena d'intervenció que formarà part d'un patchwork a nivell ciutat. Vaig ràpid perquè em sembla que ara. Enfront d'una estructura real d'espai públic, que si és aquesta la idea, suposo que s'hauria d'estar ja configurar en aquest moment un sistema nou, un nou model de ciutat, en la qual aquesta nova escala s'interrelaciona amb aquesta estructura tan forta de la, trama Cerdà per crear un tot. No sé si m'explico. És a dir, patchwork enfront d'estructura potent de l'espai públic, basada no solament en els espais disponibles fora de la geometria, sinó de tots els espais disponibles dintre de geometria, amb les seves característiques. Ara mateix, els carrers de Barcelona, que és aquest espai, les cruïlles de, l'Eixample, tenen molt delimitada les seves bandes, les bandes de façana, les bandes centrals, etc etc. Un interrogant: no disposem de l'àmbit entre façanes, fins a quin punt la reversibilitat o no d'aquestes actuacions ens permetran gaudir, diguéssim, o realment aprofitar com les fonts. Després es falta molt a l'execució, però ja no tinc temps, no puc continuar. Gràcies, Dona, potser. Sí. Passo la paraula a Maria Cisternes, que és arquitecte i màster en MIC City Design, en Social Science, a la Dona d'Escoles Econòmics i responsable de Medi Urbà Electrònic. Maria, gràcies. Molt bé. Doncs, bueno, jo, com que escric habitualment al diari, la meva opinió ja, com hem dit, el Guim ja l'ha llegit. El que crec que jo puc aportar a aquest debat és una mica d'ajudar a sintetitzar, no? O sigui, jo, vista una de les lliçons de la pandèmia, és que el col·lectiu de metges i el col·lectiu de mestres s'han adaptat moltíssim a moltes coses. No hem sentit un arquitecte o un no sé què tenint una idea i defensant-la. Tothom s'ha hagut de remengar. Uns epidemòlegs estaven fent càlculs, la científica de no sé què estava fent models matemàtics, l'altra tal, i la consellera, pobra, defensant el que podia i gestionant-ho. Crec que el que podem aportar als arquitectes en el temps que ve és una resposta una mica unitària per fer front a l'emergència climàtica, que és una cosa que no ens havíem plantejat, que l'urbanisme del PGM el 76 no abordava i que és nova. I llavors hem d'admetre, doncs, que hem d'actuar de manera diferent. Llavors, penso que un debat com aquest ja és oportú en el sentit que, i li deia abans en el Guim, que nosaltres som societat civil però també som societat professional. Hi ha molts professionals que exerceixen, que tenen ofici i que saben fer aquestes coses, no? I em sembla que la idea, que no ha de ser la idea amb noms i cognoms de ningú, això no pot ser la idea de Salvador Rueda o l'Eix o el corredor verd del Rafa o el no sé què del Sebastià, sinó que ha de ser un pla que reculli, diguéssim, unes coses operatives capaces de seduir. L'Olga deia, és que no podem posar-nos en contra o no podem anar contra l'operativitat de la ciutat. Hem de seduir la quantitat de persones que cada matí pensen si agafen el cotxe o durant els crios en bicicleta a l'escola. I en aquest sentit penso que, si bé el discurs és molt igual, molt igualitari, perquè som, ens dediquem tots,
cadascú té un rol diferent. Aquí hi ha alguns arquitectes que heu dirigit doncs, administracions públiques, agències públiques, el Xavi, doncs, que és l'arquitecte en cap. Penso que l'oportunitat aquí és posar-hi talent a treballar, retribuir les idees, no? També. I assegurar doncs, que tot aquest talent que la ciutat de Barcelona té, també innovem en això i aconseguim doncs, que tot aquest pla, que jo no sé com ha de ser, que entre mobilitat, El Salvador i els models es farà, s'ha de declinar. S'ha de declinar vol dir que cadascuna d'aquesta cruïlla requereix d'un dibuix a escala 100 pràcticament, on puguis veure on està la porta, per on s'entra el comerç, on s'entra el garatge. I el mateix extensiu a les escoles. No? Hi ha una mobilitat obligada generada, ho hem vist. Aquests dies la gent només es mou per les coses necessàries. I fixeu-vos, a la Rambla hi ha poca gent, aquí hi ha poca gent. On està ple és a les 8 de la matí al costat de les escoles. Potser ho hem d'abordar des d'aquí. Potser els arquitectes ens hem de situar a les portes de les escoles i preguntar a la gent d'on ve i per quin motiu han agafat el cotxe. Si no som capaços de posar-nos a aquest nivell d'escala, doncs no ho podrem fer. Però penso, dient-ho en positiu, que som molts i podem, per tant, innovar també en aquest sentit, tenint una idea global i anar-la declinant placeta a placeta, cantonada per cantonada. Ja està, només poder dir això. Moltes gràcies, Maria. Ara passo la paraula a Fèlix Cáceres, que és arquitecte i va ser director de projectes i obres del Departament de Barcelona entre l'any 88 i el 93. Bé, quasi tinc que parlar com el que vaig ser. Vaig estar a l'Ajuntament. Per tant, és una altra visió, és el tema de la governança. Evidentment, el coneixement que tinc de les superilles de Salva i bueno, l'entusiasme i l'adquisició a el que es planteja és positiva. Però quisiera, podria posar una mica a sobre. Primer, hi ha un tema de salut. Resulta que les transformacions urbanes en la història normalment han sortit de problemes sanitaris. Per què? Pues perquè afecta a rics i pobres. Llavors no tenen més obligació que posar-se d'acord. Primera qüestió, evidentment no és correcte res, però tenim una pandèmia i una malaltia a Barcelona. Tenim una pandèmia que a veure, és mundial, ja veurem el que dura, és un problema molt gran, però tenim una malaltia crònica. I és que, si no hi ha els números, 3.500 persones en l'àrea metropolitana moren per la contaminació. Això és una malaltia crònica. I resulta que és, no se tracta de comparar, però probablement és una malaltia a llarg termini, evidentment no cal que parli de la responsabilitat no metropolitana, sinó regional del tema. Serà una malaltia que la cura serà llarga. Esperem que sigui, que diguem la del Covid, no sigui tan llarga. Per tant, a mi em sembla que el preocupar-se de la malaltia concreta és la millor forma d'atacar la pandèmia. I per mi aquest és l'argument. Segona qüestió, el perill de la ideologia antiurbana. A veure, no sé, suposo que no s'ha analitzat prou, estem massa, tenim el problema massa a sobre, però al tanto hi ha moviments, eh? Tenim teletrabajo, salut, por i baixada dels preus en la ciutat. Es pot generar un fenomen d'ideologia antiurbana. I jo crec que seria molt important que els especialistes del tema, socials, sociòlogos, polítics, etc., poguessin parlar d'aquest perill. Jo continuo pensant que l'únic antídoto per això és millorar la ciutat. Per tant, és que condueix a lo mateix. Tercer punt que coincideix amb els minuts tots que tinc. Clar, jo crec que cal dir i reconèixer que l'Ajuntament actual no tinc aporta elements diferencials significatius. Primer, és claríssima la voluntat de reducció de gasos contaminants que ha plantejat, que s'havien plantejat, però avui com més insistència. La incorporació a l'espai públic del bagatge mediambiental,
Per nosaltres és bastant nou, això. És a dir, perquè no se tracta de posar per terra, és un projecte totalment diferent. I és veritat que en el bagatge actual del govern municipal s'ha potenciat aquest tema. I després un tema importantíssim, que és el tema de l'habitatge. Està lligat. La ciutat mata i expulsa. És veritat que hem de dir que els governs anteriors, el tema de l'habitatge, realment ha estat bastant poc tracte. Aquest bagatge és tan potent que jo crec que no se requereixen gesticulacions especials. Aquesta és la meva opinió. Perquè quan creus, diguem, el bagatge teòric, no tens que demostrar-lo amb elements, per mi, diguem, tan essencials. En canvi, jo crec que sí que requereixen algunes coses, que amb això acabo. Jo crec que cara a la governança, el poder municipal hauria de, perdoneu la petulància, aprendre a gestionar les restriccions i renúncies que implica implantar un model en un espai que no està preparat. I per tant, potser cal dir, mira, escolti, per aquí no pot passar la bicicleta. Oh, mira, és que no pot passar. O sigui, aquest valor de gestionar no és fàcil, però és que hem de parlar d'elements restrictors, d'elements de renúncia. Si no, no avançarem. Segon tema, superar la resistència del complex aparell municipal. No sempre disposat a acceptar el risc de nous enfocaments. Un exemple és l'autobús, però hi ha molts més exemples. Amb el tema de la vegetació, amb el tema de los suds, amb el tema d'estalvi, etc. Acabo. Jo crec que estaria bé que l'aparell municipal es preparés. I acabo. El més important, a veure, en un país, una societat que té tants elements teòrics, sisplau, feu una via verda, sisplau, una via verda, perquè la ciutat és molt gran, però sí que la ciutat se copia a si mateixa. El millor element, diguem, per expandir una idea és fer una cosa feta, per favor. Una via verda, una superilla i no, diguem, restos de superilla com una vista en Poblenou, que un altre dia parlem. Con tota la bona voluntat, dic que també és un tema de governança, no solament d'arquitectes. I ja està. Gràcies, Rafa. Ara passo la paraula a Teresa Navas. La Teresa és doctora en geografia per la Universitat de Barcelona i professora del Departament de Teoria i Història de l'Arquitectura de la Universitat Politècnica de Catalunya. Teresa. Gràcies per invitar-me i no parlaré tant des de la vostra aproximació des del món tècnic, sinó des del coneixement, de l'observació i des de l'estimació per la ciutat, per l'arquitectura i l'urbanisme. M'ho he escrit per ser estrictament allò, tirar-me els 3 minuts. Si em permeteu, crec que els que estem aquí compartim la idea principal que la ciutat és ras i curt del seu espai públic i que per recuperar-lo cal fer una política decidida per aturar l'hegemonia del transport privat i contaminant, cotxes i motos, amb totes les seves repercussions negatives que tantes i tantes vegades s'han enumerat, explicat i abandonat. Però tinc l'impressió que per molt que es digui i s'insisteixi i es posin les dades sobre la taula, no acaben de ser un revulsiu suficient per capgirar les formes d'utilització de l'espai públic, especialment en termes de mobilitat. Si m'ho permeteu també, penso que ara ja és necessari, potser urgent fins i tot, superar l'etapa de l'urbanisme tàctic, per demostrar que cal fer real el capgirament tan desitjat. En aquest sentit, vull fer 3 reflexions que han emergit sobretot el document que es dona del cuscle que ha dit el Salvador que centra aquest debat. La primera reflexió té un component històric. El Pla Cerdà va partir d'una morfologia ortogonal clara i forta, però si s'observa l'evolució del projecte feta pel propi Cerdà, ens adonem que la literalitat de la quadrícula no era el més important. Tenim l'exemple en la manera com va anar incrementant la rellevància dels centrals, atenent el seu potencial per ser llocs de relació amb una activitat econòmica que en aquell moment es feia per la carrer, i també com agrupa diverses maçanes per introduir per la carrer. Crec que si la plaça d'Arc no hagués perdut els seus espais públics i verds, els seus equipaments previstos, tindria una geometria, a hores d'ara, encara més diversa i rica.
va ser el negoci immobiliari el que va intensificar la seva regularitat. Em sembla important avui ens treure'n una lliçó de tot això. La segona és sobre la qüestió del disseny. Vaig sobretot amb un tema que surt de manera important, penso, dintre del cuscle, crec que sigui a la darrera part, a la seva darrera part. Diu, no és una qüestió superficial, penso, perquè en una ciutat on el disseny urbà va complir un paper tan important en la recuperació i dignificació dels espais públics dels anys 80-90 per part de l'Ajuntament Democràtic, és lògic que en aquest moment hi hagi veus que expressin el seu rebuig a les pràctiques actuals, a vegades, fins i tot, des del meu punt de vista, amb una certa nostàlgia, no? Que sembla demanar un retorn mimètic a aquell passat, diguem. En el document i en la presentació es demana una nova gramàtica. Crec que no és un tema menor. Per fer real el canvi vers un urbanisme ecosistèmic que parla de reciclatge urbà, de catifa verda, d'integració de xarxa verda, ha d'emergir la voluntat d'un nou disseny que serveixi, entre moltes altres coses, per conformar les noves identitats col·lectives que dotin de significació simbòlica les noves maneres d'habitar i de moure's. Ho llegeixo en termes d'estratègia i, en definitiva, estic parlant d'identificació ciutadana. I la tercera i última vol ser, com deia el títol del llibre de David Le Breton de l'any 2000, un elogi al caminar. Respecte al document, descric una mica de la visió de condició de vianants com a limitadora de l'ús que en pot fer la ciutadania de l'espai públic. Ser vianant no és només transitar, o almenys així ho veig, és ser autosuficients en la mobilitat i és estar i viure d'una manera diferent a la ciutat o la ciutat. Reivindico, doncs, fortament la importància d'anar a peu per la ciutat, com un petit acte privat revolucionari que podem compartir col·lectivament. Fer la ciutat pensant en el vianant, tot no serà. Un dels seus valors més positius va ser pensar el disseny urbà al servei del vianant. Com deia el mateix, era un tribut a la dignitat de l'home. D'aquí que penso que és tan interessant o l'encaix del tema de les vies verdes. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara passo la paraula a Eva Damià, que és arquitecta i professora d'Escola d'Arquitectura de Barcelona. Bona tarda. Jo volia tornar a la pregunta que ens havíeu fet, que era com s'ha d'adaptar l'espai públic, espai col·lectiu, als nous requeriments del ciutadà. D'una banda, parlar dels requeriments del ciutadà en si, que crec que fa 4 anys, quan vam fer aquest taller vertical i vam implantar aquesta superilla pilot o superilla del 2009, eren vàlids, o sigui, continuen sent els mateixos requeriments, els que n'hi havia abans, perquè són innats del dret humà, simplement ara estem en una altra situació social o moral molt diferent i ja apareixen nous o alguns són més importants que uns altres, no? Però crec que tots estarem d'acord en que tots voldrem un espai públic que permeti que puguem caminar, córrer, passejar, jugar, estar, parlar, escoltar, saltar, ballar, prendre el sol, gaudir de l'ombra, que sigui més permeable, en definitiva que sigui una ciutat també més sana i també més vivible, no? Ja interioritzant aquest esquema de les superilles i donant-lo també com a vàlid, és una manera de gestionar l'espai i la trama que tenim ara actualment de la ciutat, simplement estem gestionant la mobilitat d'una altra manera, no? I sí que vull fer referència a una imatge que sí que és molt tòpica, miro el Iñaki perquè ja sé que m'ho dirà, però que potser ens ajuda també a pensar en l'espai públic en si, que és aquesta imatge de la que parla l'Aldo Anell quan diu què passa quan en una ciutat neva, no? Que l'espai públic de repent va de la façana a la façana i és tot l'espai buit. Per tant, tens tot l'espai disponible i les persones són les que són les protagonistes, no? Ja sé que és una altra ciutat, sé que és molt diferent, que no és el món ni tan sols el moment, l'Aldo Anell, no és el món d'ara, però bueno, també és similar a les imatges que tenim de Barcelona, del Català Roca, on veus aquesta ciutat tota pavimentada amb uns adoquins i en l'espai públic realment només estan els adoquins, 4 elements urbans que són les llums i sí, pocs cotxes i persones i animals, no? Llavors, amb aquesta imatge i pensant en com s'hauria d'adaptar aquest nou espai públic, és l'espai públic que ja tenim, simplement que no l'estem utilitzant, sí que potser poso sobre la taula el fet de pensar en un espai públic més depurat, més net, menys estrident, amb certa més tranquil·litat, potser no tan encasellat i tan classificat, i que d'alguna manera es pot viure d'una forma més flexible, no? I sobretot amb el respecte entre els uns i els altres. Moltes gràcies.
Ara passo la paraula a Roger Paez, que és doctor arquitecte, treballa a AIB Arquitectes, és director del màster de arquitectura primera i cap de recerca de l'ISAL. Endavant, Roger. Gràcies. Jo voldria, aprofitant una mica l'últim comentari que s'ha fet sobre qüestions de flexibilitat i en espai públic, una mica introduir una altra qüestió per enriquir potencialment el debat, que és el de la, bàsicament el de la temporalitat. És a dir, estem tendint a pensar molt per la nostra mirada i per la història de disciplina que tenim, entenem l'espai públic en termes sobretot d'estructura o en termes d'infraestructura física o de serveis que permet una sèrie d'accions. Penso que és molt important que no oblidem, però que no oblidem a l'hora de dissenyar-lo, a l'hora d'utilitzar-lo i a l'hora de gestionar-lo, el tema que l'espai públic, i sobretot les pràctiques que es donen a l'espai públic. I en aquest sentit, incorporar el vector del temps és clau. I quan dic temps no vol dir que en el sentit que s'ha banalitzat en certs moments, no? Qüestions de urbanisme tàctic, etcètera, etcètera, o de pintar el carrer, així com l'única opció, sinó en el sentit d'incorporar el tema de l'experiència del ciutadà. És molt important. La ciutat no la plantegem només, evidentment, a partir de la dimensió física, sinó, sobretot, entenent que aquesta dimensió física o aquesta infraestructura bàsica serveix per desplegar múltiples opcions de vida. No? Aquesta és una qüestió important. En aquest sentit, penso que les superilles, que l'origen el coneixem tots, el Salvador ens l'ha explicat molt bé avui, l'origen és un nou model de mobilitat, diguem-ho així, va molt més enllà d'aquest nou model de mobilitat i ara s'està plantejant justament una mica com la base de l'urbanisme sistèmic, tal com està descrivint el Salvador. I penso que en aquest cas pot servir molt bé aquest model per generar uns entorns urbans que facilitin que l'espai públic deixi de ser un espai de representació d'una certa idea de ciutat i passi a ser realment un espai de vida de ciutadans, que és el que genera ciutat. En aquest sentit, penso que integrar qüestions de temps, de temporalitat, introduir la temporalitat en el disseny, en l'ús i en la gestió de l'espai públic, ens permet enriquir moltíssim el debat. Ens permet, per exemple, explorar qüestions de cocreació una mica serioses entre experts, ciutadans, administració, etc., que van molt més enllà dels sistemes de participació, per dir-ho així, que em sembla que tots estem d'acord en que són tan necessaris com curts es queden, diguem-ho així, no? En aquest moment. I dues qüestions per acabar. Em sembla que és molt important aquesta idea de que en l'actual context, que és un context de crisi sistèmica, però també és un context de globalització i d'incertesa creixent, incorporar d'una manera bastant radical aquesta incertesa, aquesta capacitat de viure plenament sense haver-ho de definir tot d'una manera excessiva, és molt important. És a dir, acceptar un cert nivell de sorpresa i de desordre, si em permeteu també en certa mesura, és, em sembla, una qüestió clau per a l'urbanitat. Aleshores, en aquest sentit, l'últim apunt que voldria fer és que, malgrat que entenc que això no és l'esperit de la jornada, no, però es planteja aquesta idea d'un cap a un nou model urbà. Jo penso que tan important és dotar-nos d'un cert model general que ens permeti després ser molt específics, com apuntaven abans els meus companys, com alhora fugir de la idea d'un model, no? I entendre que més que un model, el que estem intentant treballar ara hauria de ser un projecte obert de ciutat, no? On, en definitiva, es puguin assajar temporalment múltiples models i sobretot amb aquesta idea clau de posar la vida urbana per damunt de la seva representació. Moltes gràcies, Roger. Ara passo la paraula a Jaime Batlle, arquitecte i professor de projectes de l'UIC. Gràcies. Bueno, jo vinc aquí en qualitat d'això, de professor de l'escola de l'UIC. No sóc un expert en els temes de mobilitat o potser d'espai públic com els de l'Ajuntament o d'alguns dels que han parlat en aquest debat o que van parlar la setmana passada. Però sí que és veritat que trobo que la nostra aportació des del món de l'acadèmia, des del món dels professors, pot ser molt interessant en aquest debat per aportar valentia i frescura per prendre accions valentes. I en aquest sentit, crec que l'acció que vam fer a l'Acadèmia, amb Enric Laquedo, amb Vigent, de fa 4 anys, de la Superilla Pilot,
Jo crec que va ser una acció que ens situa en una situació de moment d'excepció i de valentia i va ser molt apassionant. És a dir, de cop i volta, un espai dedicat a la mobilitat passa de forma radical per una acció concreta, però que després de parlar del temps, per altres usos i altres activitats, no? De que passar del dret del transport a la ciutadà, no? De ser de només moure, doncs és ser... Bueno, jo crec que a mi m'agradaria evitar la confrontació del model. És a dir, jo crec que, per exemple, avui és bonic fer aquest debat després de la sentida de la setmana passada perquè canviem d'escala, no? De cop i volta parlem de model, de mobilitat, inclús vam acabar parlant de l'àrea metropolitana i avui, en canvi, passem a l'escala més petita, que és l'ocupació i l'utilització de l'espai, no? És a dir, és com el més proper al ciutadà, el més entenedor a què en farem, no? Un cop es transforma tot això. I a mi el que no m'agrada és quan es confronta que el model Cerdà versus el model de la Superilla o el model d'abans. Doncs jo crec que, al meu entendre, les Superilles ens donen una oportunitat molt bona per reutilitzar o canviar el paradigma de com s'utilitza avui en dia l'espai públic o el carrer de la trama de l'Eixample. Però no li posaria tant dramatisme perquè, de fet, ja durant tots aquests anys s'ha utilitzat de formes molt diverses aquest espai i el carrer no ha estat sempre pels cotxes o sempre utilitzat de la mateixa manera. Jo crec que el que s'està fent amb aquest nou model és, d'alguna manera, canviar l'escala de la unitat d'agregació. És a dir, si fa 100 anys, 113 metres per 113 metres, tenien una escala i una percepció, no, de tamany, avui en dia doncs, el que abans eren 100 metres o 113, ara són 400. No? Però abans l'Eixample devia ser una unitat de gradació molt gran, si la comparava amb una ciutat antiga quan es va planificar. No? Avui les necessitats que tenim doncs, ens fan que potser l'ús homogeni de les vies o l'espai de l'Eixample doncs, potser ha de tenir una altra unitat de gradació. Això ens possibilita recuperar una mixtura d'usos a l'espai públic que potser hem perdut. I de la mateixa manera que hi ha un consens acadèmic i global, no només acadèmic, sinó també ciutadà i polític, de que la virtut principal de la ciutat mediterrània, la ciutat de Barcelona, és la seva mixtura d'usos, la clau de l'èxit del nostre model, no? És que a l'Eixample de Barcelona doncs, conviuen tant la gent que hi treballa, com la gent que hi viu, com els equipaments, com espais potser no tan verds com voldríem, però altres espais, doncs crec que l'espai públic també ha de tenir aquesta mixtura d'usos perquè sigui un èxit. I en canvi és veritat que, a fruit del pas dels anys, hem passat un model molt específic de la mobilitat privada, molt destinat cada vegada més, de forma exponencial, fins a la mobilitat del transport privat, no? Del cotxe. I, per tant, crec que ve bé alliberar, canviar una mica el paradigma de la unitat, no? Canviar l'escala. Era bonic veure el plànol que ha ensenyat el Salvador al principi de la presentació, on quan veus el plànol de l'Eixample en vermell antic, bueno, el que ara tenim, i el nou, sembla com que canviïs l'escala. De cop i volta la ciutat de Barcelona sembla més petita, perquè la unitat a la que estem acostumats a veure la quadrícula canvia. No? Doncs crec que el que passa visualment pels arquitectes que hem vist sempre a l'Eixample Salvà amb aquest nou tamany, d'alguna manera fa la ciutat més petita, en sentit la fa més humana, i això és una oportunitat potser per canviar el paradigma. I, per tant, jo volia parlar d'aquest tema de la garantia i de canviar el paradigma, però evitar aquestes confrontacions dramàtiques d'una cosa o l'altra. Moltes gràcies, Jaime. Seguim. Ara li toca el torn a Iñaki Barrero, arquitecte, cofundador de l'Estudi Volta i professor de projectes a la UIC, School of Architecture. Gràcies. Bueno, jo, per mi també la meva aportació com a arquitecte, no com a urbanista, que no soc, diguem, és d'alguna manera la mateixa que l'Eva i el Jaime, que vaig compartir la direcció del taller que va dotar de programa a la implantació de la primera Superilla. I, diguem, complementant, diguem, el que hem dit respecte a la seva experiència, en la nostra experiència en aquest sentit, diria que sí que tenim pressa. Tenim molta pressa com actuar. Hem de establir, no sé si un model, però sí una manera de treballar, perquè ja a la vista està, diguem, que fem tard i que el que ha de passar en aquesta ciutat és que s'actuï amb certa celeritat perquè les coses no poden seguir així de cap manera.
En aquest sentit, la nostra experiència en la implantació del programa de primera superilla, que va durar 10 dies, el que sí vam percebre és una transformació de l'espai públic immediat. És veritat que estem parlant d'una espècie d'urbanisme tàctic on es van pintar els carrers i es van fer accions que de seguida estaven cridant el ciutadà a fer-la servir, però és que van trigar 12 hores a omplir aquelles places amb programes que més o menys s'havien pensat i s'havien consensuat amb ells abans de que aquestes coses passessin. Jo no sé si hi ha altres models que també tenen aquesta capacitat de reacció amb aquesta celeritat i crec que el que va passar i el tempo que va tenir és una bona referència com per almenys pensar en la superilla com un possible model. I en aquest sentit, diguem, veient que intentant fugir, diguem, de les confrontacions de diferents models, el que sí voldria com acabar la intervenció, preguntar-li al Salvador de quina manera es lliga el model amb el que està treballant actualment l'Ajuntament i el model de la superilla que s'ha anat implantant a millorar a tres llocs de la ciutat. Gràcies, Inés. Ens queda aquesta pregunta per després. Ara passo la paraula a Enric Valle i Duran, doctor arquitecte i paisatgista, soci fundador de Valle i Roig i director del màster universitari de paisatge. Endavant. Bé, gràcies per la invitació. Bé, estan d'acord bàsicament amb totes les coses que es desprenen del projecte de la superilla, d'eliminar el cotxe de la ciutat, de buscar espais per als nostres ciutadans i també bàsicament d'acord amb quasi totes les coses que han dit els meus companys. Voldria potser posar èmfasi també per obrir el debat, no? En el fet que el carrer, diguéssim, l'espai públic, que està en l'origen de la pregunta que ens feu avui, per dir una putat, diria que bàsicament la seva funció principal seguirà sent la de ser un espai de mobilitat. No? Que en alguna de les frases que el Salvador deia, doncs deia, es parlava d'altres coses i la mobilitat una més. Una nova mobilitat, no? Si estem en un nou model de ciutat, la del caminar, no? La de la logi del caminar, la del transport públic, la de la bicicleta, no? La de la biodiversitat, la de l'aigua, que també és mobilitat. I totes aquestes mobilitats se superposen en aquesta ciutat. No? I si volem realment revertir el model actual del cotxe, o oferim una mobilitat potent, que funcioni, per exemple, que la xarxa de bicicletes sigui real, i segurament al millor punt començarem per un carrer de cada tres, però tindrem d'acabar amb un carrer de cada un. Així són les xarxes de bicicletes en les ciutats on funcionen, no? I estan separades dels vianants, ens agradi o no ens agradi, però és la manera de revertir, diguéssim, el model. O el model de caminar és continu, i es passeig, que ja ho sé que ho és i pot ser variable, no? Perquè caminar sí que pots fer el que vulguis, però realment crec que potser els nostres ciutadans ho entendrien millor en una cosa que ara diré, que crec que és la mateixa, perquè el resultat final pot ser molt semblant, que és el d'entendre projectes de xarxes. No? Crec que la ciutat és més un projecte de xarxes que no un projecte de conjunts. El projecte de superilles tendeix a fer conjunts, i el projecte de xarxes és un projecte que superposa xarxes, la xarxa de la bicicleta, la xarxa dels corredors verds, la xarxa de l'aigua, etc. Clar, si ara ens imaginem, per exemple, dos corredors verds interseccionant-se, segurament produeixen una cruïlla en l'Eixample, igual que la de la superilla que ens ha ensenyat el Salvador, igual, la mateixa. El que passa és que la concepció i l'explicació serà diferent. No és el cor d'una superilla, sinó que és la intersecció del corredor que vindrà des de la passeig de Sant Joan o des del carrer que sigui, amb la intersecció amb Mistral que passarà per allà i formarà una cruïlla. M'ha agradat molt, però que m'agrada més de la presentació, perquè és que no m'agrada, ja ho coneixia, és els dibuixos dels corredors que han començat a sortir. Jo diria, bueno, però és que tots són corredors, de corredors n'hi poden haver molts, de més amples i de més estrets, és a dir, cada superilla podria tindre un o dos, no? O tres, perquè el tercer també podríem parlar del carrer aquest negre que deia l'Olga, que potser també pot variar i potser són situacions diverses. I, per tant, si entenguéssim més la ciutat com un conjunt de corredors que s'interseccionen amb un altre conjunt de corredors, ens donaria alguna cosa semblant en molts aspectes, però no necessàriament
explicat des d'aquesta idea més de conjunt i de pobles petits que es van tancar. Corredors verds que poden lligar les escoles, no? O que poden lligar aquelles coses que creiem que en el projecte de detall es poden anar construint. El projecte de xarxa és aquest que és important. Posaria èmfasi sobre el tema de l'aigua, que és un tema que s'han nombrat els surts per aquí, però que crec que ja que tenim un representant municipal del moment, el Xavier, i és important pensar que la primera renaturalització que podem fer de la ciutat és canviar el model de recollida d'aigua de la ciutat. No? Quan realment això sé que costa molt, no? Però que realment part d'aquest espai s'ha de destinar de la ciutat a canviar el model de recollir l'aigua. I el canviar el model de recollir l'aigua és el primer pas per la biodiversitat que volem aconseguir en aquesta renaturalització de la ciutat. Si en lloc d'anar per una banda la renaturalització i per l'altra el sistema de drenatge pensem que va junt, així és com s'està actuant a la major part de les ciutats que estan treballant en aquests moments en els llocs que ens interessen, no? Per canviar i revertir el model, posar més biodiversitat a la ciutat, canviar el model de recollida de l'aigua, ja que tenim aquesta superfície molt més gran d'espai públic a la ciutat. I l'aigua serà un espai específic, perquè difícilment no ho ha de ser, però diguéssim, les xifres d'espai que es pot aconseguir en una ciutat d'aquestes característiques fent un projecte d'aquest tipus és enorme. I, per tant, no necessàriament tot ha de ser flexible al 100%. Per acabar, només dir que aquests projectes de projecte de la xarxa de bicicletes superposat amb el de les xarxes de corredors verds, amb les altres xarxes, donen un model que crec que els nostres ciutadans entendrien molt millor. Si es fessin projectes com els dels corredors verds que ensenyes, se'n fes un demà i demà passat un altre, i demà passat un altre, crec que podria inclús invertir-se el tema i podrien passar a ser reivindicacions de més corredors verds o de més carrils de bicicleta. Crec, una mica per complementar, que dona alguna cosa molt semblant, però que crec que és interessant. Diria un altre punt, aquest és un abutat, però ja li vaig dir l'altre dia al Sebastià, no? Crec que també farem molt bé el dia que comencem a oblidar-nos de l'Eixample. No? Parla d'Enric Batlle, nascut a l'Eixample. Va anar 40 anys despatx a l'Eixample. A col·legi, als escolapis de Diputació, en veritat, de l'Eixample. Però clar, l'Eixample és massa fàcil. L'Eixample és massa fàcil. O sigui, tota la història de l'urbanisme a l'escola ens explicaven ja doncs, com el Le Corbusier, la Macià, el Sola Morales ens va posar la... I nosaltres a l'escola, quantes vegades Olga ens van posar l'Eixample pel dret i pel revés, a dintre, jardí, a fora, a dintre. L'Eixample és massa fàcil. No posem els exemples de l'Eixample. És a dir, passem... La ciutat és molt més gran. Has posat un plano de la metròpolis? No, a l'altre, no? Però bueno, la mateixa ciutat de Barcelona, l'Eixample no és ni la meitat. No és ni la meitat. És molt menys que la meitat. Una tercera part de Barcelona. Per tant, una petita part d'una petita part de la Barcelona real. Clar, les altres situacions, n'hi haurà moltes situacions diverses, amb geometries diverses que requeriran de professionals que treballin sobre ells, amb moltes situacions que no sempre es podran ser les mateixes. Hi ha moltes situacions umbilicals, el mateix carrer on vinc jo és umbilical. Umbilical vull dir que té un únic carrer. I per aquest carrer tindrà de seguir passant autobús 113, tindrem de seguir passant moltes situacions. Altres situacions que sí que tenen altres carrers perquè són per un de principal, com ha dit l'Olga, i uns de secundaris. Moltes situacions molt diverses que suposo que donaran lloc a tipologies, però bueno, això és el que ens agrada als professionals, que hi hagi tipologies diverses de maneres d'abordar això. Però si ho abordem des dels corredors verds i d'aquestes situacions, crec que de repent torna a ser el mateix, perquè el dibuix d'un corredor verd, com ensenyaves, doncs que pot anar de Montjuïc, Mistral i així, de fet no està seguint la geometria de Sample, seguirà allò que es trobi pel camí per poder ser construït. Gràcies. Moltes gràcies, Enric. Ara passo la paraula a Carles Vigès. Carles és arquitecte i màster en Sociologia Urbana i membre del col·lectiu La Pop. Endavant, Carles. Ja estic. Jo, per ser breu, amb el poc temps que tenim, coincideixo amb moltes coses de les que s'han dit, però... Ho sentiu bé o no? Sí, que sé. Jo he citat que ho conec. Sí. Us contagiem un dia. Per ser concret, no, amb una cosa que crec que puc aportar, també veient la resta de companys que esteu aquí, vinc una mica a trencar una llança i a defensar la pintura i els catxarros, no, per intentar arribar a l'espai públic que volem, entenent que hi ha coses que ja tenim pressuposades. No? Aquest estiu, no, que ha sigut bastant el tema de molts articles, es parlava molt de la Barcelona com la capital de l'espai públic
I jo em pregunto també si no hi ha una certa nostàlgia cap a una mirada enrere a crítica, no? De, o sigui, hi ha coses que s'han fet molt bé, però tenim molts espais públics que són premis de disseny, no? Que la nostra professió estem d'acord en que són grans projectes, que són espais on no hi passa pràcticament res, no? Que són per ser vistos, per passar, que els únics usuaris que han sigut trobar un ús d'aquest espai són els skaters i que a sobre els hem fet fora perquè molesten, no? O a banda se'ls intenta fer fora. Llavors, jo també era bastant reaci de la pintura a terra i fent participació en espai públic, en una plaça que s'hi volia introduir, o un espai que s'hi volia introduir infants, no? I les mares i pares demanaven que si dibuixessin jocs a terra, jo els deia no, però si el fantàstic és que vingui el nen amb un guix i dibuixi el seu joc i sigui més lliure, no? No condicionem amb la xerranca. I els pares i mares deien no, és que volem la xerranca perquè la gent sàpiga que això és un espai infantil, no perquè el nen jugui. Després jugaran i després és molt divertit perquè quan observes aquests espais, no només els nens, sinó els adults, tothom hi juga quan veu una cosa així a terra, no? Per tant, crec que és una eina molt vàlida per arribar a aquests objectius, no? Per, o sigui, si només en pintura i en catxarros podem canviar unes lògiques de poder, no? D'uns lobbies o d'unes persones i d'uns usos que tenen més poder que uns altres, no? Perquè és indubtable que amb un pla igual, una màquina que pot anar a 100 mil per hora i pesa una tonelada, no té res a fer, no? Una criatura de 20 quilos, si amb això podem revertir aquest ordre, per mi benvingut sigui, no? Jo crec que també està clar que hem d'entendre que tot això forma part d'un altre tipus d'urbanisme, no? Que també hem de poder complementar uns urbanismes de Pla Cerdà que triguen 150 anys en realitzar-se, si és que s'acaben de realitzar mai, no? I què passa entremig, què passa la gent que estem vivint entremig. Potser ens encantaria poder fer un urbanisme, no? D'un dia per l'altre, canviar-ho tot i revertir i arribar a aquest plan fantàstic, però quan trigarem a fer això si ho necessitem ja? No se m'acudeixen millors maneres de fer-ho, no? I maneres que, a més, siguin capaces d'absorbir el canvi i estudiar i veure què passa i anar modificant i anar veient. I només per acabar, tampoc estic dient que tots siguin fantàstics i jo crec que hi ha moltes coses que són molt millorables i que aquí és on està el nostre paper, no? I realment, com a dues crítiques, jo crec que una és que hem pecat molt, no sé si és en línia el que deies tu, de seguir la lògica del llenguatge i dels objectes del cotxe, no? I aquestes fotos que s'han vist de terrasses en antics aparcaments envoltats de pilones New Jersey, no és l'espai que jo m'imagino com a espai públic, ni una terrassa, no? I en canvi, si mires els parklets o altres coses que s'han fet a altres llocs, són espais bastant agradables. I la segona crítica també com que no estem escoltant tots els col·lectius, no? I que potser ens haurien de servir aquestes intervencions per escoltar-los. Aquí mateix, a la Via Laietana, s'amplia la vorera, no? Amb aquestes línies grogues i tal, fan servir els ciclistes perquè volen un carril bici. I, en canvi, els peatons no se senten segurs i, per tant, no fan servir, no? O sigui que hem d'aprofitar aquestes intervencions per anar caminant cap on volem. Moltes gràcies, Carles. Ara seguim, passo la paraula a la Mònica Bagué. La Mònica Bagué és arquitecta urbanista i fundadora del despatx Territoris XLN. Gràcies. Bueno, jo avui, amb aquests 3 minutets, que bàsicament és llançar una idea, i d'alguna manera, amb el títol d'avui, jo volia fer èmfasi en aquests espais col·lectius, no? En aquesta funcionalitat de l'espai públic com a espai col·lectiu. A mi em feia gràcia perquè crec que la reivindicació de l'Enric, no? de parlar de les xarxes, no? dels fluxos, diguem, en la mobilitat, jo crec que precisament venia a reivindicar la trama complementària, no? En aquest espai, no contrària, sinó complementària. No? Jo crec que tota aquesta funció més social de l'espai públic, no? Aquests espais de trobada, de contemplació, de descans, no? Per la gent gran, pels nanos, pels joves, per tots aquests col·lectius, no? Que tu també reclamaves ara una mica, Carles. Crec que d'alguna manera l'hem anat deixant sempre relegada en un segon pla, no? Jo crec que en aquests dies, en aquests mesos de confinament, hem evidenciat molt la necessitat d'aquests espais, no? I els hem trobat a faltar molt, encara més en els barris on, no? On tenim habitatges amb poques possibilitats, diguem, de sortir a l'exterior o inclús de poder sortir en un terrat comunitari, no? Per tant, jo crec que hem anat evidenciant la necessitat d'aquesta funció com una funció també bàsica de la ciutat i, en canvi, la ciutat que tenim avui en dia no és aquesta, no? La fan números, no? Del Salva.
tenim un espai públic que destina menys d'un 16% a ús prioritari o exclusiu, diguem, del vianant, i majoritàriament un 85% de l'espai públic està destinat bàsicament a la mobilitat, no? Del tipus que sigui. No? I, per tant, una ciutat en què l'espai públic bàsicament és per moure't, no per estar-hi. No? Llavors, una mica volia fer com aquesta reivindicació de l'espai públic per estar. No? I en aquest sentit, fa temps una mica que li dono voltes i em pregunto com és que hem anat assumint aquesta idea de que en l'espai que habitem de manera més individual, no? En els habitatges, hem d'exigir uns mínims d'habitabilitat, no? I això ho tenim tots interioritzats, i aquests mínims d'habitabilitat tenen a veure amb la dimensió dels espais, amb la salubritat, no? La ventilació, amb l'equipament, que hi hagi una cuina, un lavabo, etc. I això no ho hem traspassat mai amb aquells espais que habitem de manera col·lectiva, que és en l'espai públic. No? Per tant, d'alguna manera, el que reclamo, o el que venia, diguem, a posar l'accent, és que crec que l'estratègia de les superilles és una gran oportunitat per la disponibilitat d'aquests espais i, evidentment, l'estratègia de treure cotxe i posar verd també no hi ha d'haver reguanyada, segur, però crec que, a més de disposar d'aquest espai, hem de començar a fixar quins són aquests mínims d'habitabilitat que sí o sí haurem d'exigir a l'espai públic. I després això ja ho veurem si ho fem amb pintura, amb urbanisme tàctic o de quines mínimes estratègies d'intervenció. I això no vol dir que no hi doni cabuda, diguem, a la sorpresa, a l'aprenentatge, diguem, i a la ciutat com a laboratori, evidentment jo també crec que sí, però sí que crec que hem de començar a fer una mica més de pedagogia d'aquesta funció social de l'espai públic i d'aquests mínims que en aquests espais se'ls ha d'exigir perquè realment puguin tenir aquestes funcions. Ara passo la paraula a Carmen Mendoza. A Carmen és doctora arquitecta, subdirectora de la UIC i directora del Màster de Cooperació Internacional i d'Arquitectura d'Emergència. Bueno, moltes gràcies a tots, molt interessant. Jo queria començar per explorar la naturalesa multidimensional del poder de l'espai públic. La geògrafa Doreen Macy sempre habla de l'espai públic com que demostra la importància de la vida quotidiana, no? L'everyday life de les ciutats. És un lloc polític, això ho sabem, és la manifestació cívica de les persones. Estem vivint cada dia aquí i a tot el món el que està passant políticament i socialment. És un lloc que, per sort, per als urbanistes és sol públic, o sigui que també la gestió és molt més fàcil. Però, bueno, a vegades, però és un pro de veure el teu pla. Però també és, i sobretot, i això és on vaig com a poder que té l'espai públic, un lloc per crear identitat, és un lloc social, o sigui, per tant, és un lloc per crear identitat, per crear apego, estava escrit, estava pensant en castellà, ja estic a dir, és el sentit de comunitat. Aleshores, la pregunta que vosaltres feu és com es pot adaptar als requeriments dels ciutadans, no? A l'espai públic, i jo crec que s'ha de fer a través de crear la sostenibilitat social. Com es fa la sostenibilitat social? Nosaltres que treballem en urbanisme i que treballem en residus urbanes estem tractant molt aquest tema i s'adquireix a través de passos a una participació real. Jo sé que la participació està molt qüestionada, però espero explicar-me bé. O sigui, la participació com part del procés del disseny. Per què? Perquè quan informem com a primer pas i estem informant a tothom i estem trobant les persones que realment tenen apego a aquell lloc i que poden fer canvis, és la manera d'informar, primer. Després està tot el pas del consens. O sigui, penso que moltes vegades intervenim en espai públic però no estem sentint el que està volent les persones. O sigui, el consens com segon pas que pot portar a la codecisió quan estem fent disseny, si parlem com a arquitecte globalista, i la coproducció. I penso que si aquesta sostenibilitat social és el que estem construint a través d'un procés de disseny, és quan aquests llocs poden realment tenir el poder de l'espai públic. Hem d'adaptar, per tant, les necessitats socials al disseny, l'experiència que tenim en llocs on no hi ha planejament, on sí, hi ha molta mobilització social, si aquesta identitat, aquest ús col·lectiu és el primer ingredient per fer aquestes intervencions en espai públic, podem tenir aquest efecte catalitzador sistèmic que està necessari perquè aquests llocs puguin construir ciutadania. No?
Per tant, penso que hem d'identificar l'usuari. Jo penso que és una cosa que fallem i som conscient d'això. Qui és l'usuari en allò que és actiu i que és capaç de mobilitzar per trobar-nos aquestes necessitats que després incorporem al disseny. És a dir, que realment de l'uso dels geògrafs o les persones que observen la ciutat, que a vegades i a l'acadèmia ho fem, ens oblidem i no forma part del passo per al disseny. Crec que és molt important. Per tant, el compromís del disseny amb l'acceptació social. O sigui, com a arquitectes a vegades hem donat leccions, però penso que si volem realment un espai adaptat als requeriments ciutadans, hem d'incorporar aquest pas dintre del nostre procés de disseny. Compromís a les activitats del lloc, i acabo, no? Per tant, jo aportava aquest pas d'una metodologia adaptada que porti aquesta socialització social com un element clau, si volem que aquests, crec que són 2.000 metres quadrats d'espai públic, tinguin algun sentit als barris on els dissenyarem. Gràcies. Moltes gràcies, Carmen. Ara passo la paraula a Cíntia Xarek, que és arquitecta, doctora en energia i en ambient per a l'UFC, que com més continua de projectes a l'Euro Mediterrani i com més d'associació. Moltes gràcies. Primer de tot, celebrar aquesta reunió, molt bona iniciativa, perquè no només pels anys que hem col·laborat i personalment he estat implicada amb el Salvador en aquest projecte, crec que val la pena que jo entenc, i estic amb el Jaime quan diu que s'ha de baixar el dramatisme de comparar, perquè sabem que hi ha un pes molt històricament molt fort al Pla Cerdà, però jo crec que fins i tot gran part del temps la nostra intenció no era competir amb el Pla Cerdà, tot el contrari. I jo crec que en aquest sentit val la pena entendre, i quan el Salvador parla del model és perquè nosaltres internament també sempre parlàvem així en el sentit d'una metodologia. Doncs, primer de tot, m'agradaria reivindicar el fet de que és fruit d'un coneixement acumulat de diverses persones que han anat afegint les seves disciplines i la seva formació en un projecte comú, en una metodologia comú. I quina és la gràcia? Jo crec que precisament que sigui un instrument que ens permet ordenar la ciutat d'una forma coherent. Doncs jo ressaltaria coherència i coordinació. Clar, internament nosaltres ja teníem aquestes discussions. Jo em fixava, escolta, a carrer a les Corts de Galileo, aquí no podeu passar segons quines coses. I aleshores els companys de mobilitat ho veia. Però això, que potser passava en una petita oficina, falta a nivell d'Ajuntament. Hem pogut, i continuo celebrant, perquè el fet de poder parar-ho aquí i fa 20 anys eren los locos de la colina, no? Jo crec, o los talibanes del medi ambient, jo crec que això és un encert i ens omple d'orgull perquè al final és un exercici, torno a repetir, que no deixa d'estar potser més del seu temps de creació teòric, però que ara, o sigui, tenim la sort que una ciutat i d'altres han cregut en això. I aleshores l'experimentació és el que està, és a dir, aquest que en anglès es diu el mainstreaming, no? O sigui, hem pogut saltar de la teoria a tastar. Doncs jo crec que ara Barcelona té a les seves mans una cosa realment disruptiva. És a dir, és una ciutat que té un pes urbanístic molt fort i que tothom la mira i que tothom la segueix a fora, és a dir, hi ha molts ulls davant. Però jo crec que aquí jo parlaré i m'encanta perquè una mica la seqüència ha anat a parar el que jo volia ressaltar. I és, el CNET ha fet un llibre recentment que és l'ètica de les ciutats. Jo crec que necessitem aquest exercici de filosofia i de dir, per què fem això? I al final nosaltres sempre dèiem, o sigui, hem d'adaptar la resta però perquè volem que un nen pugui estar en un carrer, perquè podem tenir les condicions d'habitabilitat adients, per poder estar en un espai confortable, amb una ergonomia adequada, amb una atracció suficient per crear economia. És a dir, no és només el fet de sortir a passejar,
No, perquè el fet de ser una societat mixta, de mixticitat d'usos, vol dir que tindrem una economia local més forta. Doncs jo crec, davant del repte, perquè sí que és veritat que aquesta pandèmia, diguéssim, que ha fet una mica canviar a molts llocs, jo crec que, en general, des del punt de vista urbanístic, ha donat un canvi, un pas positiu, perquè tothom ha entès. Bueno, només hem de veure altres ciutats, no? París, s'han cregut i han posat una quilometrada de carrils bici, no? O fins i tot sistemes que surten una mica des d'aquest punt resilient, no? Doncs jo crec que s'ha d'aprendre, o jo invitaria, així com l'Enric deia, no? De, clar, com canvia el discurs quan parlem de la bondat de tenir uns espais més amables, més verds, menys sorollosos, més segurs, no? Però que aquesta convicció l'hem fet moltes vegades. És a dir, que és un exercici o una metodologia que té això implícit. I que jo crec que està molt bé posar en valor aquell coneixement que s'ha apressurat. És a dir, no deixar-ho escapar, perquè això s'ha acunyat aquí i s'ha d'aprofitar, d'acord? I per últim, sí que volia dir, Quito va ser la ciutat més difícil i jo li suggeria, potser com que estem centrats al debat de Barcelona, però jo crec que ha sigut la ciutat i si es va resoldre, o si la vam resoldre, i amb una configuració totalment diferent de la que estem acostumats a veure una superilla. I es creava precisament i es lligava part de l'estratègia d'implantació amb eixos. Per tant, sempre hem parlat d'eixos, sempre hem parlat d'unitats d'organització i amb la convicció de crear llavors, és a dir, una llavor que després creixerà precisament amb l'empoderament de la ciutadania. I jo crec que l'exercici, o sigui, l'experiment de Poblano va ser superbo, precisament com va sortir el col·lectiu Superilla Poblador, que cap va tenir a la seva agenda de planificació, és a dir, tot era una mica la proveta, no? Anem a comprovar que aquests espais, que ningú dona res perquè estem al forat del 22 de roba, no s'omplirà de vida. I es va, és a dir, la vam inducir. Però en el moment que va sortir el grup impulsor, això ningú ho va apuntar. I jo crec que aquesta és la gràcia, permetre que hi hagi, és a dir, les condicions adients, al final és nidificar en termes ecològics, les condicions adients perquè allò surti i se li pugui donar una mica de suport. Moltes gràcies, Cinti. Ara passo la paraula a Díptic Aguilera, arquitecte i professor de l'UMA. Bueno, a mi, jo crec que a mi m'agrada molt la proposta de Superilles, perquè crec que és molt útil. Primer, és una nova visió sobre la ciutat. Precisament una nova visió sobre la ciutat que obliga a replantejar moltes coses. El fet que estigui originada a l'Eixample, la radicalitat de l'Eixample o l'evidència de l'Eixample fa, diguem, que aquesta mirada sigui més contundent, no? Diguem, però no per quedar-se allà, no? Sinó per mirar a partir d'allà l'Eixample i el reste de la ciutat. Per tant, em sembla que és una palanca per un projecte de ciutat que em sembla que tots estaríem d'acord, que és el que necessita Barcelona. No resoldre problemes o no regatejar. Necessita un projecte de ciutat. El projecte de ciutat resol en si mateix molts dels problemes que un a un no són solucionables. Dit això, sí que penso que la implantació parcial o la implantació tímida, no? O poc decidida de les Superilles ho diria una altra vegada. No? Penso que la seva aplicació ha de ser decidida i amb convicció. El que deia abans l'Olga, de dir, bueno, poso una cosa perquè el ciutadà pensi que si no li agrada ho puc treure, no em sembla. Perquè el ciutadà
en general, tendeix a reaccionar front a el que és diferent, abans de testejar si és bo o és bé. Si tu planteges que això és retirable, deixes de que això maduri a molt de sols. Un altre tema que trobo que és, important és la urbanització. Veig on moltes vegades podem caure tots, no?, amb la temptació de que el fet de que això hagi sigut un carrer amb unes voreres i amb un tros d'asfalt, no?, amb els arbres que ja estan amb aquell d'això, això tendeix a replicar que la colonització positiva d'aquell espai segueix unes traces que ja no són vàlides. No he vist cap carrer que es posi uns pollancles al centre. No? O uns, és a dir, per què no comencem a treure les coses de puesto i això comença? Un pas més enllà, una cosa és l'espai públic, però l'espai públic, les façanes, inclús diria els cossos edificats, els sòcols i els cossos edificats, formen part d'aquesta transformació. Tots sabem, els que ens dediquem professionalment a això, lo difícil, per exemple, l'Eixample, que és fer un edifici amb un balcó, sembla, o un terrat que sigui verd utilitzable pels veïns. Avui en dia això és tarea dificilíssima, al marge dels discursos que es puguin fer, diguem, administrativament és difícil. Per tant, entenem que el que estem parlant és també d'aquestes façanes i d'aquests terrats i d'aquests usos, d'aquests sòcols, que pel fet de tenir no un carrer pel davant, sinó un parc, un jardí, el que sigui, aquests usos, jo crec, han de ser repensats. Poden ser repensats i necessàriament poden ser repensats. Per tant, inclús, jo diria, diguem, quan hi ha un jardí al centre, a lo millor certes parts dels baixos que avui en dia estan construïts, doncs a lo millor podem pensar, diguem, que l'espai verd es pugui recuperar el sostre d'això i no esperar que en un dia hipotètic algú pensi que ho expropiarà, ho tira de terra i tant. Penso que la reflexió, diguem, d'assumir l'Eixample dens tal com està, pel fet de tenir uns carrers que deixen de ser carrers de trànsit, poden assumir, diguem, altre tipus de... Podem assumir, diguem, que aquesta densitat es pugui tractar d'una altra manera. Per tant, finalment, jo penso, crec que, o sigui, per escalat, no? Jo crec que no es tracta només d'espai públic, de l'organització, jo crec que es tracta de model de ciutat. I un model de ciutat, no sé de quina manera, però els nous consensos del projecte de ciutat necessiten, bueno, fins ara era un pla general, no sé si ara és un pla general. No ho sé, és que no m'atreveixo a dir. Un polític em va dir, Felip, el que obri aquesta capsa perdrà les eleccions. Doncs, en realitat, jo crec que hem de tenir l'ambició jo crec que també la seguretat d'obrir aquesta capsa, sigui quina sigui, però fixar amb uns nous paràmetres un nou acord, un nou projecte per la ciutat. Moltes gràcies, Felip. Per últim, Xavier Masilla. No sé, l'altre dia, Xavier, vas començar, avui acabes. Ja m'explicaràs què t'ha agradat més. De totes maneres, ara pots recollir totes les opinions que hem tingut avui. No sé si tens el teu torn de paraula, el que passa que només tens 3 minuts. O sigui que després... No sé si és millor o pitjor, però és diferent. Llavors, jo crec que totes les intervencions anirien com per fer un debat, sincerament, i que no ho veies absolutament pertinents i interessants en aquests moments. M'intentaré orientar les 4 idees que volia compartir i intentaré interessar-me amb un dels arguments que hi ha aparegut. I veia, el Salvador va presentar una visió estructural, no?, de la potència que té el programa Superilles en tant que transformació de l'espai públic. Jo veia, el primer que he de ser conscients és que no estem parlant d'una suma de projectes o d'una suma de reurbanitzacions de carrers. Estem parlant de la configuració d'un nou sistema que no existeix. Que no existeix, perquè encara no sabem què vol dir tots aquests quilòmetres transformats en eixos verds. I per tant, jo crec que hem de ser conscients que estem davant d'un repte i de la configuració d'unes tipologies d'espais, o sigui, d'unes cruïlles que han de passar a ser places,
la configuració d'uns nous tipus, d'uns carrers que han de transformar-se en un espai lineal, però molt diferent del que és ara, i per tant davant d'un repte, no diré que no ho hagués conegut, però sí del repte de la innovació de configurar aquests espais. I l'estructura, jo crec, com ho deia el Felip, la tenim clara i compartida, que el repte és la formalització, la concreció formal, no?, d'aquesta forma. Jo, quan parlem d'això, m'ha agradat més el concepte itineraris, que l'he llegit el Rafa en textos d'alguns anys, l'itinerari com a estratègia, o sigui, el recorregut, la connexió interessant entre parts de la ciutat, com a argument projectual i també com a estratègia de transformació, no? I superar els obstacles, no?, aquesta lògica o aquesta estratègia dels itineraris. Però intentant concretar sobre el model d'espai públic, que si és veritat que estem davant d'un procés que s'ha començat a urbanitzar Poble Nou, Sant Antoni, però que es continuarà urbanitzant d'aquí molts anys, perquè estem davant d'un procés de reurbanització total dels carrers de l'Eixample, així que ja crec que hi ha unes bases inicials, unes premisses clares sobre quin és el model d'aquest espai públic, sense haver de concretar el projecte, però són unes premisses programàtiques, podríem dir, clares. Jo crec que la primera és el dret a l'espai públic, la salut, no? La clau situada, o sigui, la transformació d'aquest espai ha de respondre al primer objectiu de dret, salut, en primer lloc, però també dret en tota la seva dimensió, de gènere, dels infants, de la gent gran, no ens oblidem, una ciutat que cada cop estarà més envellida, i per haver-hi un repte d'adaptar aquest espai públic per fer-lo accessible, útil i confortable des d'un punt de vista dels drets de tots els perfils de persones que habiten la ciutat. El segon és que l'espai públic és infraestructura. I Rico apuntava, no?, parlant de l'aigua, però hi ha més coses. O sigui, el carrer és infraestructura. I poca broma, no?, amb el que hi ha el subsol i amb els condicionants que això genera. I, per tant, jo crec que hi ha molta renta de com conceptualitzem aquest espai públic a una nova visió infraestructural des d'un punt de vista ambiental. Com es gestiona l'aigua, o com es gestiona el sol i l'ombra, o com es gestiona la contaminació. I ara sabem, per exemple, que la contaminació no s'acumula de manera igual als carrers de l'Eixample i que s'acumula més en una façana del sol que una d'ombra. I per tant això posa en dubte si el carrer és simètric o no, que és el que pensàvem que era sagrat, doncs no, no és sagrat. Però estem davant d'un moment d'obrir, no?, tota una reflexió també sobre aquest valor infraestructural del carrer. Després l'accessibilitat, és evident, continuarà d'aquí mobilitat, però regirada, no?, i amb unes altres prioritats i amb unes altres ordres. I apunto també un quart concepte que em sembla clau, que és la nova materialitat. Ara ens hem adonat que molts dels dissenys d'elements urbans estan pensats per l'impacte del cotxe. O per resistir l'impacte del cotxe, o per la visibilitat del cotxe, doncs sí, tenim tot un desenvolupament d'elements urbans concebuts des d'una visió cotxentrista. I això doncs, també ho hem de canviar. No estan pensats en l'impacte de la persona, del confort de la persona. I això doncs, també requereix tota una aproximació, materialitat del disseny, materialitat també del tacte, no?, i el propi material que cal configurar. Això, en definitiva, reconfigura també una nova visió sobre quines són les prioritats de l'espai públic de la ciutat. La Maria ha situat molt també les escoles, evidentment. I ara ens adonem que havien sigut les grans oblidades. Les grans oblidades. Les escoles, estudiant escoles en situacions que ens posem les mans al cap, en unes situacions d'una complexitat d'inseguretat viària, de la contaminació acústica, atmosfèrica, i mai ens havíem fixat. Doncs potser ens hem de començar a fixar que aquesta transformació, aquest bon model amb aquestes premisses, ha de prioritzar alguns àmbits de la ciutat, com poden ser les escoles, i aquest sí que és un dels aspectes que crec que doncs, estan fent esforços per intentar abordar. I acabo, normalment, tenir clar que estem en un procés de transició. O sigui, jo crec que benvinguts tots els debats i crítiques, i crec que benvinguts. Jo crec que si una actuació ràpida d'emergència, i a mi no, no sé, igual, aquí divergiment, jo que deixo intentar no dir urbanisme tàctic, jo són accions tàctiques. L'urbanisme és una cosa més complexa i jo també més potent, no?, que l'acció tàctica. És a dir, si alguna cosa ha servit és per obrir aquest debat i repensar, o sigui, el carrer Consell Vicent, ja l'he escrit, el carrer Consell Vicent, està, és un eix, sí, bé, sí. Bueno, i certament, doncs, genera un debat de, o sigui, quins elements urbans dins de la ciutat, quins són els problemes, efectivament, no vist des del cotxe com a element de país per al confort del vianant, i per tant entendre, diguéssim, aquestes actuacions que s'han fet 2 o 3 mesos amb una perspectiva evolutiva i de transició cap a nous espais en base a aquestes premisses que abans comentàvem. I a com un moment, amb l'Eixample, m'ha de dir, l'Enric Cités, que havíem de deixar de parlar de l'Eixample. No ho sé, però és veritat que a l'escola, tu t'ho van explicar i després tu ens ho vas explicar a alguns, que l'Eixample l'hem après com si fos la norma.
o l'ordinari, i no, és de revés. És excepció, segurament, no? Des del teixit urbà, perquè l'Eixample no existeix en lloc més. I per tant, tenen unes condicions que són singulars. Jo recullo el guany en el sentit de no deixar de parlar, però sí situar-lo en una especialitat i en una singularitat que no reprodueix. Hi ha constants de l'Eixample que hem dit a dir, hòstia, qualsevol projecte de qualsevol ciutat ha de fer el mateix que l'Eixample. Doncs pues, segurament que no, perquè no. Ni el carrer, ni el teixit, perquè efectivament l'urbanisme no és només carrer, també és teixit el que passa dins, no té el mateix, no té el mateix valor. Moltes gràcies. Ja entenc que 3 minuts tampoc donen per molt. Quan ara començarem el debat, Sebastià, no sé el xat com l'opinió dels plans d'Aragon Online. El xat, evidentment, hi ha més gent comentada, perquè hi ha més gent comentada i això, hi ha més debat i més presentació i més aportacions que la individualitat de les 15 aportacions que s'han fet en el aquí. Al Mendelmi, jo crec que tinc ús de la paraula ara, fer com m'agradaria com tres aportacions, una que era al·lusió del Salva de Gràcia, tenia dues, una, Jean-Baptiste Nolli. Jean-Baptiste Nolli, sabeu tots que és un senyor que va passar 10 anys de la seva vida per dibuixar d'una manera una ciutat que no s'havia dibuixat mai en la vida. Les ciutats tota la vida s'havien dibuixat des de dalt, des de dalt. I per tant, hi havia unes ciutats aplicades, uns carrers estrets i només es veien cobertes. I aquest senyor passa 10 anys de la seva vida, uns, no sé, 2 metres per 1,70 metres aproximadament, dibuixant la ciutat a cota zero. I la talla. I per tant, de cop i volta surt una Roma, buah, brutal, en el que l'espai públic no és només el carrer. És el carrer, és el temple, és el palau, és l'església, la capella, és el lloc de l'ensenyament, i de cop i volta aquella Roma és totalment diferent de com la vida. Llavors penso, si el Nolli dibuixés l'espai del peató d'avui en dia de Barcelona, de l'Eixample i de fora de l'Eixample, jo crec que ens posaríem els pèls de punta. Perquè aquest 16% que recordava la Mònica, que deia el Salva, i, hòstia, me quedo una Roma del segle XVIII, me quedo una Roma del 1741, que és molt més bona i molt més interessant que la Barcelona del 1900, del segle XXI. La segona aportació és no oblidar d'on venim. I algú que diu que tot l'urbanisme espanyol neix del 1956 en la primera llei de Soró. No, totalment equivocats. L'urbanisme espanyol neix del 1864. El 1864 s'estableixen les regles de joc de com es construeix la ciutat. I el 1864 neix la llei d'Enxans, de la llei d'Enxans. Per tant, el 59 hi ha un dibuix que no té una llei. La llei surt 5 anys després del dibuix i explica com es fan les regles de joc. I tenim una ciutat metropolitana, que no ha tingut mai possessions de la monarquia. Per tant, no té Bois de Boulogne, per tant, no té Bois de Vincennes, per tant, no té Regent's Park, per tant, no té les possessions reals que tenen les capitals grans. Això no ho té. I no ho té el casc històric, que sempre dic, centre històric de l'àrea metropolitana, de la ciutat metropolitana, és l'Eixample. I aquí hauríem de tenir allò que els americans dibuixen amb el centre del parc, amb una altra estratègia, que no és la llei d'en Sánchez, amb una altra estratègia que no és la llei d'en Sánchez, i tenen un centre al parc. I això no ho tenim. Per tant, què tenim? Les nostres ciutats són ciutats de carrers. Bàsicament, de carrers. I ara passo a Gràcia. En fet, els treballs, estem fent els treballs de Gràcia. El dia que passo números de Gràcia, hi ha una primera cosa que dius, Gràcia l'hem de detectar com un centre històric. Per tant, comences a comparar Gràcia amb tots els altres centres històrics importants de Catalunya. Els defens més de 40 hectàrees. Amb Manresa, amb Barcelona, amb Girona, amb Tarragona, amb Tortosa i amb la pròpia, i el mateix de Gràcia. L'espai públic-privat d'aquests centres històrics, quin és? És el que m'agrada, 50-50. I això es produeix a Manresa i a Ciutat Vella de Barcelona. 50% públic, 50% privat. I amb aquest 50% públic, de ciutat pública, hi ha el carrer, hi ha l'espai verd, hi ha els equipaments. El nom que dibuixava. Girona, Tarragona i Tortosa són 60% públic, 40% privat. 60% públic, 40% privat. Per què? Perquè encara queden algunes possessions de compens, encara queden algunes peces importants que permeten aquesta ciutat pública. Si me'n vaig a Gràcia, que és una ciutat que neix de projectes individuals al voltant d'unes places, resulta que el 40% de Gràcia és públic i el 60% és privat. I aquest 40% públic, fixeu, menys que Manresa i Barcelona, molt menys que Girona, que Tarragona, que Tortosa, aquest 40% públic, un 25% és carrer.
un 11% és equipament públic i privat i només un 4% és zona verda. I aquí ve l'eix aquest que està fent el Rafa, o intenta fer el Rafa, de la importància de Pi Maragall, la plaça Joanic, el corredor de Passeig Sant Joan, diguem-ne com a estratègia. Per tant, Gràcia és un barri de carrers, absolutament, encara que diguem de plaça, és un barri d'espai viari. Tant l'aposta està en com aconseguim millorar la qualitat de vida dels carrers. Afortunadament, Gràcia ve la idea de que tot ella és una superilla, que en ningú sigui, diguem-ne, aquesta cosa de que per Gràcia et mou sense gairebé la presència del cotxe. I amb això també m'assalta una pregunta més directa al Rafa, perquè jo no sé si la frase és bé, però l'he explicat un munt de vegades. Ell diu que el Documento Nacional d'Identitat de les Ciudades està en... I ho dic jo, esto es tuyo, no, Rafa? Però quan era molt jove. Quan era molt jove. Jo l'explico, no? Dice, por esto Roma tiene un bordillo de travertino, por esto Londres tiene un bordillo de un pie, por esto Nueva York tiene un bordillo de una pieza doblada de acero y Barcelona cuesta, pues, bordillo con granito mecanizado de 20 centímetros que cuando llega al paso de peatones se convierte en no sé qué. Pero estos señores me han convencido de que ya no hay otros sistemas. Bueno, no, porque la pregunta es... No, porque nosotros en plan de... En plan de broma hemos dicho, abajo los bordillos, con las superillas, porque no hay bordillos. Entonces hay una reflexión sobre el espacio y decir, ¿cómo tiene que ver que está esta historia? Venga, ¿qué queda en el tecido de la xarxa? Coses diferents, des de gent que diu, ei, sou una colla de palmeros de les superilles, i aquí volíem una mica més de xarxa, una mica més de debat, però li esteu fent allò, esteu fent la rosca de les superilles. Afirmacions del Fabrizio, diu, ei, estoy en Argentina y me estoy conectado y estoy muy contento de poder conectar desde Argentina. Hi ha gent que diu, hòstia, vinc d'Argentina però estic a Badalona, i aquesta pregunta, com llancem les superilles amb el projecte metropolità? Jo crec que hi ha un problema de comunicació. Crec que el dibuix del Salva és un dibuix metropolità. Per tant, evidentment, el que passa és que tots som de geometria hipodàmica, perquè és crac, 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 i pam, i mires l'eixample i mires sempre el casc antic de l'àrea metropolitana, però el projecte jo entenc que és absolutament metropolità. Hi ha hagut moltes intervencions a la xarxa que pol·lulen amb preguntes que tenen a veure amb la de la sessió anterior, amb la mobilitat, però n'hi ha una, i en tot cas també ho posem avui, si s'escau, damunt de la taula, de dir, ei, com garantirem aquesta cosa que va sortir la setmana passada, molt bonic, de la teoria poro, de la teoria gaseosa, que s'evapora, això explica, perquè és una cosa que és molt bonic. És a dir, com garantirem que si per aquí passen tres cotxes, quan els treguem d'aquí, passaran els carrers del costat i els del costat es col·lapsaran i no funcionaran. És a dir, jo crec que això fa la pena que expliquem una mica tota aquesta cosa de la teoria de líquids gaseosa i no líquids, com és els temes de la mobilitat. Es pregunta sobre el tema del manteniment de l'espai públic, i dic, si volem que es mantingui. I em miro el Xavi perquè un dia va comentar el manteniment de l'espai públic, però jo crec que no hauria de ser allò que ens impedís fer, diguem, aquestes coses. Hi ha algú que afirma sobre la problemàtica que representa la proteonia al conjunt de la ciutat. A mi la imatge que ensenyava el Salva de Vitoria, no sé si, però és un pas de peatons longitudinal. Hòstia, és que és meravellós, no? En lloc de tenir un pas de peatons transversal al carrer, que a més és en blanc, que és el Paso Cebra, que ara no es pot fer perquè si frenes, patines i no sé què, no? Doncs els de Vitoria van i s'inventen, molt bonic, no? És a dir, un pas de peatons longitudinal. Per tant, la calla és mia, la calla és del peató i ja no hi ha cap mena de dubte si hi ha una bicicleta o si hi ha, no sé, de tant temps, hòstia, igual. Això que hem fet a la Lletana, que en lloc de pintar-ho de groc, ho pintem de blanc, ho pintem, no sé què, però igual quedarà molt més clar que estigui el peató, i ja està, és un tema de llenguatge mental del que enviem. Més coses que han sortit de la xarxa, ha sortit el tema aquest de la importància dels corredors i dels eixos dels carrers. Hi ha algú que pregunta, l'afirmació aquesta de dir, ei, ningú ha parlat dels treballadors i de les treballadores que necessiten l'espai públic d'aquesta ciutat. I, per tant, la ciutat no és de terrasses i de gaudir, sinó és un espai necessari per la mobilitat i, per tant, tota la gent que ens movem necessitem aquest espai i no ens el preguem perquè si ens els preneu no ens podrem moure i, per tant, hi ha també tota aquesta afirmació. Jo crec que, en general, si hi ha alguna cosa que se m'hagi oblidat, disculpes, van entrant més coses,
però jo diria que és més o menys això que anava a si baixar. Molt bé, vale? Molt bé. Ara obriria un torn de paraules, si algú vol participar en una altra paraula. Per al·lusions. Sí? Gràcies a tu, no? Ah, no, no. Sí, sí. El tema que planteja en Enric sobre que les xarxes són les que fan ciutat, en bona mesura és així. El que passa és que crec que s'ha de buscar la complementarietat. És a dir, una cosa és circular, passar, i una altra cosa és estar. Aquests equilibris jo crec que són el que el model de xuperies importa. De fet, jo he fet una diapositiva en què hi ha totes les xarxes i com s'enllacen. És molt difícil, diguem-ne, plantejar en un temps rècord que s'entengui un model tan complex com aquest. Aquí s'introdueixen una quantitat de variables, no menys de 1.000, ja us dic. Per què? Has de tenir en compte que les parades d'autobús estiguin a menys de 300 metres. Has d'aconseguir que la distància... hi ha milions de coses que fan que les derivades de la contaminació atmosfèrica, del soroll, de com reduir-lo, com tal... O sigui, és un món. Vale? Aquest món hem intentat començar a desgranar-lo amb 5 debats. Segurament en necessitaríem més. Si us llegiu el pla de mobilitat, les xarxes estan totes ben connectades, en el que tot es fa pròxim, en el que les distàncies en transport públic siguin de menys 35 minuts, perquè si no, psicològicament, busques una alternativa al transport públic i te'n vas al cotxe, etc. No? És a dir, quan fas la xarxa de transport públic, busques que en la parada el temps d'espera sigui de 2 minuts, perquè si no, el rellotge mental comença a comptar. I si comença a comptar vol dir que no t'agafaran a l'autobús, perquè aquesta sensació d'espera no permet el transbordament. O sigui, hi ha, com dic, infinitat de variables. Però al final, un model vol dir la síntesi de totes les peces. No és una altra cosa. Que permet que totes les peces estiguin lligades i resoltes. Si hi ha alguna que no es resol, com deia la Tíntia, nosaltres trencàvem els papers i començàvem de nou. Vegin-se a veure. Per tant, la coherència interna que té la proposta, jo la poso a debat justament perquè es desfaci, perquè llavors guanyarem tots, nosaltres també. D'acord? Per tant, la coherència interna jo crec que és molt gran. Tu mires des de la perspectiva de l'habitabilitat, des de la perspectiva de la contaminació, des de la perspectiva de l'accés, de la perspectiva de la seguretat de tothom, de la perspectiva des de, dels drets ciutadans, des de la vulnerabilitat, des del gènere, etc. Tots ells estan interrelacionats. I jo, la crítica, el que m'agradaria és que vingués perquè hi ha alguna cosa que grinyola. M'explico? Aquesta és una reflexió que per mi és molt important. T'has d'explicar el deu d'això, no? Com ho has sentit? Ai, mira, sisplau. Però, ja, el que volia dir és que el debat aquest de xarxa versus Noda i també d'Auda ho ha dit a la primera intervenció i m'ha semblat molt interessant de la manera que ho ha dit. Nosaltres parlàvem de la superilla pilot, però de fet no era la primera superilla. I jo crec que hi ha una mica de confusió en el debat, si el públic o a vegades, és que una cosa és el concepte de pacificació de l'espai públic, no? És a dir, agafar un centre històric i decidir, o ja fa 20 anys que es fa amb el Born o amb Gràcia, etc., i canviar-li l'utilitat de l'espai públic i treure el cotxe per pacificar-lo. I l'altra cosa és agafar una peça de l'Eixample, de 3x3, de Nogrocs, i canviar-li el seu ús. Precisament per la seva condició de xarxa és molt diferent. És molt diferent perquè la mobilitat es varia i les regles de moviment al llarg de tota la ciutat de cop i volta es converteixen en un loop als carrers interiors. No? Llavors, jo crec que, parlant del debat com hem rebat d'això, si més ràpid o menys ràpid, jo sí que observo, com observant sense massa pensament específic, és que hi ha molta crítica
fàcil, o jo no, me'n recordo quan vam fer la superilla pilota, la sensació que va fer molt de soroll, que no sé, que els que fan soroll se senten molt, però era sobretot com, ara l'autobús se quedava bloqueado en el xaflán per el loop, o ara l'ambulància no llega, ara mi parada d'autobús me l'han canviat. Ara, o sigui, hi havia molta, o sigui, estem parlant d'espai públic, perquè és com la finalitat de tot això, que és el debat d'avui, però en canvi el debat de la setmana passada afecta a la percepció del que estem fent a nivell polític i a nivell del dia a dia. Llavors, i a més ara s'ha ridiculitzat molt l'urbanisme tàctic o la pintura, s'ha fet molta... S'ha banalitzat molt la intervenció quan jo crec que està darrere, o sigui, és una implementació que està que darrere de molt pensament i de molts anys de decisió, és algo improvisat, tot i que s'ha utilitzat la pandèmia per portar-ho a terme. Llavors, jo crec que no sé com fer-ho, però jo si hagués d'una crítica, crec que hi ha un tema comunicatiu molt important per fer entendre a la ciutadania i a la gent, no? En els debats de la casa, quan parlem, tothom... Sempre hi ha la crítica, no? La superilla, què és aquesta cosa, no? Perquè precisament no era... O sigui, tot i que vam fer un testeig acadèmic i de què fer amb aquestes quatre places dels 1.000 metres quadrats, va molt més enllà i precisament és una transformació de les xarxes. O la gent, de peu, no associa la xarxa ortogonal d'autobusos a les superilles. Ningú els ha dit prou que la xarxa d'autobusos és la traslació de les superilles. I llavors entendrà, claro, ara entiendo, i després ja aniran els transports logístics prepararan per donar a l'Amazon que te lleva a casa i no sé què. I potser podem fer una superilla autosuficient des del punt de vista energètic, perquè la unitat de gravació energètica potser no és l'illa de l'Eixample, però és la superilla. O sigui, jo crec que hi ha un tema que no acaba de transcendir el debat públic, i jo crec, almenys jo no el percebo, i es queda amb el debat de la pintura, amb el debat de la mobilitat i els loops, es fa ridiculitza. Jo no sé si jo diria a l'Ajuntament, jo diria als experts, jo crec que s'ha de fer una tasca comunicativa molt potent, perquè si no potser... Ara bé, també he de dir que soc molt optimista, perquè jo crec que aquest projecte no tirarà endavant per la voluntat política puntual de fet, no ve d'aquest consistori, ve d'un consens polític bastant més ampli. Jo crec que tindrà èxit perquè hi ha una necessitat real, molt forta, que està a l'aire de sostenibilitat, de millor qualitat, jo crec que les prioritats socials han canviat moltíssim en els últims 20 anys. Moltes gràcies, Ten. Gràcies. Jo vull agrair a la gent jove que em violenti i que m'estigui la imaginació, que és el que necessitem. Mireu, jo crec que de tot això que està passant a Barcelona, dels gestos, tot això, he fet una cosa que és que he anat a mirar els gestos i mirar a veure quin suggereix. Uno, evidentment, la superilla de Poblenou. Mireu, jo, com a Salvador, me lo vaig passar pipa quan ho veu. Vam inaugurar la plaça aquí, ja tenen l'any. Vam disfrutar. O sigui, va ser... Com que tenia el despatx al costat, hem constatat que ha funcionat. I la gent l'ha fet servir fantàstic. Ara bé, el problema que tenen els gestos és que no poden incórrer en un error de les coses estables. Han passat 4 anys i no s'ha fet res de nou, amb el qual s'ha convertit en un element passiu. Per què és passiu? Mira, és passiu perquè no s'ha donat compte que té una escola al costat, a Maria Espinal, que continuen entrant per el carrer Llacuna. Quan l'heu dissenyat un espai fantàstic, ningú s'ha preocupat. Resulta que tenim Can Framis, que és una lletra estupendíssima, amb un hall allà que cuesta ver-lo en la maleza, i que igual si es pogués obrir a aquest espai fantàstic, pues, xapó. Tampoc, diguéssim, hi ha uns jardins de Martí i Pol, que estan molt ben dissenyats per un paisatgista que adoro, però que totalment cap endintre. Mireu, a mi em sembla que això és una mica de Van Gogh. I em sembla que ha fet obsolet tot el tema primer. I això, per tota la humilitat del món. L'última suggerent. Passejant per la Rambla Catalunya, que la conec, vaig veure un senyor assegut... No, vaig veure una cadira en lloc de l'aparcament del cotxe. Vaig pensar, aquí no se senta ningú. O si tenen dos velladors aquí davant, la gent suposa que el que voldrà és estar amb la gent. Però mira, escolta, amb aquest gest va sorgir una altra cosa. I si fem el que dèieu de passant a façana,
tot el passeig de la Rambla de Catalunya. Seran 10 places. Cada illa tenen 30 cotxes, una misèria. Tenim experiències a Barcelona, com el tema de Mistral. Mistral, bueno, i Enric Granados en la part final, que funciona estupendament. Pues, aquest gest, una mica xistós, d'un senyor que s'ha assegurat, és que jo vull anar al mig, vull que els cambrers puguin passar sense cap problema, i a més, per 30 coses, i a més és baratíssim. A veure, amb això el que vull dir és que benvinguda la provocació. De veritat, benvinguda la provocació sempre que després et pugui suggerir el fer ciutat, no dic que siguis tant, però fer ciutat. Simplement volia agrair la provocació. Molt bé. No, jo volia dir, clar, hem dit moltes coses, però per intentar concretar, no? Perquè jo crec que d'això se n'ha de desprendre un pla d'acció. És a dir, l'objecte no és fer el debat, l'objecte és transformar la ciutat. Això ha d'anar acompanyat d'un pressupost, d'unes aprovacions, d'un pla d'inversions. No? Una cosa que a mi m'ha fascinat durant el confinament va ser els caps de setmana de tancament dels eixos, no? Gran de Gràcia, una cosa que m'encanta, ja es va provar també en altres temps, és caminar pel centre del carrer, no? I no costa res, no l'has de pintar, no has de moure els semàfors de lloc i és la possibilitat de que tothom gaudeixi d'una caminada pels eixos peatonals. I em sembla que és un model que sí que podríem provar per tastar el model, el dibuix gros. Perquè jo tinc dubtes del dibuix gros d'això que deia l'Enric de la bicicleta. La bicicleta, que és una mobilitat suau, requereix continuïtat. Jo he vist els carrers vermells, n'hi ha algun que l'he vist i dic, ostres, aquest és el carrer que agafo jo i que vull que sigui de bici i vull treure els cotxes d'aquest. No? Aquestes coses s'han de testejar i s'han de portar al seu límit els diumenges, que ja sabem que la mobilitat baixa. Doncs, acabar només dient que perquè els arquitectes puguem fer bé la nostra feina, el número de desplaçaments en cotxe ha de baixar. Barcelona és una ciutat que hi ha el 80% dels desplaçaments són a peu, que això són dades que he pres de l'Agència d'Ecologia Urbana, o en transport públic. Inclús, si ho demanéssim, si féssim una consulta ciutadana, tinc la sospita que sortiria que sí, perquè les dades ja indiquen que ja ens desplacem majoritàriament així. Si som capaços d'explicitar, és a dir, és que n'hi ha uns que es mouen molt pel cotxe, però perquè són els que sempre van amb cotxe, aquest canvi el tindrem més fàcil per fer bé aquesta feina. Perquè, per últim, ja acabo, jo baixava avui amb la bici per Passeig de Gràcia. Passeig de Gràcia, és d'aquests que dèiem, no? A Carrer Aragó he comptat 150 cotxes per temps semafòric. Dissenyar una cruïlla així amb 150 cotxes, encara que vagin a 40 per hora, és difícil. I penso que hi ha un tema que és molt peliagut, però que s'ha d'abordar, que és la reducció del número de cotxes a la ciutat. Molt bé, molt bé. Moltes gràcies. Salvador, sí, estic d'acord amb tu i, de fet, en el pla de mobilitat estan totes les peces que aconseguim. No solament en el 15% que permet, diguem, obtenir el mateix nivell de trànsit, de servei de trànsit, és a dir, les mateixes velocitats que ara, sinó el 21%, per tal que les condicions ambientals que es diuen en el perímetre de la superfície també guanyin. Aquí ha de guanyar. I la proposta, diguem, també està pensada. Sobre la pregunta que m'ha fet abans a l'Iñaki, jo pensava que avui estaria aquí amb el Francesc Magrillà, o que sigui, diguem, no ho dic jo. I jo havia preparat això perquè, bueno, perquè a mi em preocupa tot el que vingui. Aquests debats s'estan fent, diguem-ho, per ajudar. És a dir, són debats que estan pensats per ja com entre tots podem millorar i transformar la ciutat en una determinada direcció a bé de tots. O sigui, aquesta és la idea. No té cap tipus d'ideologia al darrere, no va en contra de ningú. Vale? O sigui, en principi la idea és plantejar el bo i millor i preguntar-nos si el que estem plantejant o el que està plantejant, en aquest cas l'Ajuntament, que és el que decidirà, no decidirem nosaltres, decidirà l'Ajuntament, pot tenir l'ajuda per dir, ostres, això ho podries millorar així o aixà, i el model aquest millora les condicions
del model adoptat. Jo he preparat una cosa molt ràpida, em permetrà un model adoptat. Si som dos, sí. La idea és que aquesta és la superilla, que està acceptada, d'acord? I aquests són els eixos cívics de ciutat, que són el que la proposta de l'Ajuntament, perquè està, diguem-ne, amb el logo de l'Ajuntament, això és el dret de l'internet, és el que vol alliberar. Vale? Aquesta és la proposta de l'Ajuntament. O sigui, hi ha la proposta de l'Ajuntament que vol alliberar amb eixos o la proposta del model de superilles que multiplica per 3 a l'espai de vida. D'acord? I està perfectament definit en el model. És a dir, tot això són carrers de cotxes. Vale? Ni que sigui la menor velocitat, és igual, però són carrers de cotxes. Per tant, soroll, contaminació, no es pensi. Això és la plasmació en l'àrea de la superilla de Sant Antoni. Aquí surten 3 places de 1.934 metres quadrats i una més petita, que és una jornada aquí, que toca amb el paral·lel. Vale? Ara, la resta, això és horitzó i al termini, eh? O sigui, és la projecció final. Aquí ja es veu, diguem-ne, que els nivells de contaminació de soroll en tots aquests carrers estan per sobre dels 70 decibels A. La miserabilitat ha d'estar per sobre dels 65. És una mesura que és logarítmica. I això està calculat, diguem-ne, a partir dels cotxes que surt del model aquest. En canvi, la proposta de les superilles és aquesta altra. O sigui, es guanya després 17 trams de carrer, 14 places, 14 places. M'explico? 14 places sobre 4. Les superfícies que això representa sumen 8 hectàrees més d'espai guanyat. D'acord? I això, diguem-ne, està reflexat aquí. Penseu que són 16 hectàrees les que podríem tenir en aquest àmbit, relativament petit, que és més superfície que la que té el parc de la Ciutadella, que té 15 i escaig. O sigui, una tacada, pam, i a més a tocar de casa. D'acord? I això, diguem-ne, és el que jo comentava abans. És a dir, aquí hi ha 7 autobusos que passen per la via de la Ronda de Sant Antoni. Jo crec que és molt important, diguem-ne, que aquesta proposta de la proposta del model superilles, aquest eix d'aquí, vale, sigui una continuació d'aquest altre. És a dir, la possibilitat d'anar des de la plaça Espanya fins a la plaça Universitat, en un eix, diguem-ne, les característiques de la qualitat tan bestial de l'avinguda Mistral, jo crec que paga la pena que ens ho pensem. D'acord? Simplement. Bueno, gràcies, Salvador. Passo la paraula a l'altre. Sí. No, torni una mica enrere. Vull dir que abans ho heu comentat, però diguem que per mi sí que té molt d'interès, és com s'implanta la superilla en una estructura com l'Eixample. Perquè les superilles, com he dit abans, en teixits preexistents, diguéssim, en teixits que han crescut segons paràmetres, diguéssim, de desenvolupament natural, entre cometes, que després s'han vist ocupats per els cotxes, etc., però tenen una capacitat de revertir les superilles que l'Eixample no és difícil, perquè l'Eixample ve d'una geometria concreta, etcètera. Trobo interessant l'exercici de la superilla de l'Eixample, perquè precisament l'Eixample, l'estructura, dona la capacitat de sistematitzar una sèrie de modernitzar o d'aplicar uns nous paràmetres de la vida urbana, diguéssim, que es poden extendre i construir al llarg de tota aquesta superfície, diguéssim, i al mateix temps té la dificultat afegida de que crear uns espais dintre d'un envolvent tan potent és el risc, perquè els edificis formen part de les façanes, de les animacions, no sempre, és difícil enganxar-se a una preexistència, perquè la preexistència és molt forta. Això és el que em sembla. Tenim una sèrie de recorreguts o d'eixos
que moltes vegades venen precisament d'accidents geogràfics o topogràfics. Clar, en ells mateixos tenen vocació de corredors verds i que són de llarga distància i que es poden unir, etc. Considero que la trama que facilita l'eixample, la trama vegetal que facilita l'eixample, és amb ella mateixa hi ha un sistema de corredor verd, d'una espai diferent, però d'una espai molt grossa. Ho dic perquè els altres en aquest moment, que són molt particulars, és evident que hi ha eixamples arbrats en moltes altres ciutats, però és veritat que hi ha moltes altres ciutats, sobretot ciutats més al nord d'aquesta, en les quals els arbres no són sistema. Aquí sí que són sistema. I, per tant, considero que dintre de la nova interpretació del nou model d'espai públic, l'arbrat, en aquest cas de l'eixample, és fonamental. Fonamental. I que la manera, la biodiversitat, la trama verda, etc, etc, no és, no es faria mai, no es, com se diu, evidentment, ens fan jardineres, però això entenc que és una qüestió natural, però tampoc es fa amb taques verdes, només es fa amb uns arbres sans i que tinguin una relació amb el sol, amb el subsol, satisfactori, bona o excel·lent. Aleshores, en aquest sentit és importantíssim, no preservar, perquè està molt malament, sinó dotar a l'arbrat de l'eixample i de la ciutat en general. Però ara estem parlant de com s'inquibeixen aquest nou model de ciutat viscuda amb l'eixample, però això realment és molt important. Igual que és important el rigor, o sigui, l'estratègia, el concepte de vegetació, la ciutat, evidentment, però en l'eixample. És molt important, perquè l'arbrat de l'eixample dona, es pot diversificar, es pot complementar, etc, etc, però dona precisament aquesta força del verd a un continu, diguéssim, d'espais parcials. I volia dir-ho més, però... Molt bé, molt bé. Moltes gràcies. A veure, ara donem la paraula a l'Enric, a la Cinti i al Carles, i com ja se'ns fa tard, ja acabarem i donem per tancar el debat. Enric, sisplau. Bé, no, només incidint en el tema que ha motivat el debat de les xarxes, dic que estem d'acord amb tots, no? Però, per exemple, ara m'ensenyes aquest plano, i jo és que ho estic veient. Però la ratlla que seria més gruixuda seria Mistral, no sé quin és el carrer horitzontal, a Ronda Universitat. És a dir, l'itinerari, abans que se'n vagi, m'ha agradat molt la paraula itinerari. La paraula itinerari, al final dels noms, és el que hi ha. No és que sigui una crítica a la paraula superilla, trobo que bastant encertada. Però jo, per dir una veritat, crec que necessito un canvi, per afegir. És a dir, per exemple, la paraula itinerari, ja s'ha anat a l'ascensor, la trobo molt més adequada, no? És a dir, una ciutat itinerari la trobo molt més interessant que una ciutat de superilles. Però el final és el mateix. El final és el mateix, o pot ser semblant. Per què? Perquè molts dels projectes, insisteixo, no són de superilles. No estic d'acord gens amb el meu homòlogor, no, el concepte de que, per exemple, farem una central energètica per superilla. Cada projecte té el seu sentit. El de l'aigua tindrà el seu sentit, el de l'energia tindrà el seu sentit, el de les bicicletes té el seu sentit, el de les passejades que deia la Maria tindrà el seu sentit, anar a la Gràcia, a Sant Gervasi, a travessar, és la ciutat contínua i si fem centrals energètiques les farem i tindrà un sentit. L'aigua, torno a dir per acabar, té un sentit en si mateix que tindrà que veure amb la pendent, on va per l'aigua de pluja, que ens dirà quina cantonada està millor per acumular-la i tal. Jo, diguéssim, com s'ha parlat també de l'urbanisme tàctic, no?, i de la... em sembla que no era el tema d'avui, no?, però anàvem una mica més enllà, però també d'accions, diria que també hi ha una possibilitat, no?, jo la que faria, més que de pintar, seria la de taladradora, no? O sigui, jo crec que el que s'hauria d'haver fet o el que s'hauria de començar més, de taladrar, no?, el París del 68, que treballa allò sur la plage, doncs clar, el primer és aconseguir el que diu l'Olga, que els arbres tinguin respiri, i per respirar has de taladrar. I fer un sistema nou d'aigua,
Si es vol deixar temporalment, com hi ha gent, doncs, no, l'aeroport de Frankfurt, quan s'ha de deixar d'espatllar el Soto, doncs, d'una manera, en lloc de ratllar progues, tindrem mentre s'haga el drenatge de temps. Ara és una votat, però dic en el sentit de que crec que són projectes importants. O sigui, a mi m'agradaria sentir que hi ha un projecte sobre la recollida d'aigua de la ciutat de Barcelona. No fa falta que sigui el projecte de les Superilles, perquè no sé si el projecte de les Superilles té un projecte de l'aigua, de la recollida d'aigua, sinó que el tingui com a, com el primer nom, i que se'l creguin tots els departaments de l'Ajuntament. La recollida d'aigua, que no se'l creuen. No? I clar, llavors, si fas projectes potents, la gent els entén perquè són paraules que s'expliquen. No? Els noms canvien. Els noms canvien. Ara, això, ara l'Albert, no, que abans no sé què ho paraven, diu, hòstia, ara li llamen infraestructura verd. No? Però és igual, demà passat li direm d'una altra forma. No? No? Les modes canvien i anem adaptant els noms. Però també tenen a darrere alguna cosa a veure amb el projecte. I el projecte crec que agafa més força el projecte dels itineraris, de les passejades, de la xarxa de bicicleta, el projecte de l'aigua, i agafa més força perquè els nostres ciutadans l'entenguin. Gràcies, Enric. Sí, doncs mira, va perfecte, perquè jo el que volia era precisament que m'he deixat abans i que jo crec que també s'ha de treure profit d'això, perquè jo crec que és més l'instrument que hi ha de fons, perquè jo crec que ens passava molt, no? De veure, per exemple, sí, però per poder fer aquests corredors es necessita resoldre, és a dir, podem resoldre si tenim la mobilitat. I per això sempre era la primera fita, no? Si tenim la xarxa viària resolta des del punt de vista de la mobilitat, podem aleshores anar a l'altre punt. Correcte. Doncs, no la més important, una més. Exacte, però és necessària, perquè si no l'arregles... Però no configura res, és la xarxa de la mobilitat. Sí, però què és el primer condicional? Si no, és com l'aparcament, no parlem d'aparcament, però és un gran restrictor. Doncs, al final, per poder articular i vehicular les estratègies, necessites anar abordant restrictor per restrictor. I la mobilitat és el que més condiciona. I per això probablement sempre s'ha vinculat a la Superilla com un model únicament de mobilitat. Jo també crec que s'hauria de fer, i si es fa aquest exercici de consulta, també la gent té dret a saber què és el que una entitat pública al llarg de 20 anys va estar pensant. I perquè simplement és un coneixement, insistir abans, és un coneixement i poder entendre precisament que per poder parlar d'aquests eixos verds o aquesta xarxa de corredors verds, tot això ho vam resoldre gràcies a que teníem una base que després potser, i això el que volia dir, perquè planificar és vol dir antelació. Doncs si no tenim un pla, un horitzó de futur, que encara que anem avançant, l'anem modificant, el fet de tenir un horitzó ens tira endavant. I aleshores, una mica el que deia el Felip, fa falta un model de ciutat, almenys, mira, l'Argentina, a Buenos Aires, disculpeu que faci, però perquè també va bé quan veus altres. La seva estratègia la van definir, perquè són molt poètics, la ciutat, com era, la ciutat desitjada, la ciutat anhelada, i finalment la ciutat desitjada. I volia formar part d'aquesta participació, és a dir, de tu com vols que sigui la teva ciutat, no? I, evidentment, jo crec que és prou flexible, és a dir, és un instrument que pot integrar moltíssimes idees, ja les ha integrat en aquests anys, i jo crec que sí que després d'aquest debat, una mica com el que et deia la Maria, no? Finalment allò que porti, jo crec que val la pena mostrar, encara que siguin des del punt de vista teòric, o sigui, tot allò que anava darrere d'aquesta metodologia i que s'aprofiti i que es posi realment a debat. Sí, molt bé. Carles, remates el... Doncs volia lligar també el que deia el Jaime o el Felip d'aquests debats que hi ha hagut també, o crítiques, o... Com a cosa positiva, que m'han dubte tot plegat, és que en el moment que el gran debat és sobre la pilona i el pedrusco i la pintura, i el debat sobre treure un carril de cotxes no venen més que les que ja sabíem que vindrien, trobo que és una batalla guanyadíssima, no? Perquè trencar aquesta hegemonia que el cotxe és el millor de la ciutat és difícil i és més de la meitat de la batalla guanyada. No?
Llavors, ara com reorganitzem aquest espai públic, perquè és complex, perquè no sabem com fer-ho dintre de l'Eixample, aquest espai. Jo difereixo una mica d'aquest tema itineraris, perquè crec que també els punts dintre dels espais són molt importants. I en Sant Antoni, per la meva percepció com a ciutadà, la firma m'agradaria que cridessin els geògrafs, els sociòlegs, per estudiar què està passant en aquests espais recuperats, perquè són dos exemples d'intervencions magnífiques i que recolzo mil vegades més que el que hi havia abans, però que tinc la sensació que estan anant en llocs diferents, no? Que passen coses diferents. No? La de dalt, més, del caire més clàssic de les eines que ja coneixem i que fa que passin moltes coses, i la de baix, que aquesta cosa que vista la foto potser un zoom estaria content, però jo en el moment s'hi havia fixat i veia més diversitat d'usos que el que passava a dalt i sobretot més diversitat d'usuaris, de persones i de gent que està fent servir aquest espai, d'orígens. No? Llavors, aprofitem aquesta l'inva i lluny, no? Això que estem fent, per veure com hem de fer les següents. No? I jo crec que cada una és vàlida perquè també poden ser coses diferents, però que també són exemples de cap on hem d'anar. No? Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies a tots per haver vingut. Ha sigut una trobada molt maca i el debat crec que ha sigut fructífer. Només recordar a la gent que ens segueix online i a tots vosaltres que dimarts que ve tindrem un altre debat que anirà sobre el dret i l'economia en l'aplicació del nou model. Salut, benestar i tranquil·litat i canvi climàtic. Exacte, perdona, això. Salut, benestar i canvi climàtic. El tindrem dimarts que ve. El de dret i economia serà el següent dimarts. I res més que concluir el debat i moltes gràcies. Moltes gràcies.